Bona nit a tots. Com és habitual, comencem fent un minut de silenci en memòria de les víctimes de la violència de gènere. El primer punt que portem és acta de la sessió anterior. Alguna coseta que dir al respecte? La donem per aprovada. Bé, doncs passem al punt número 2, l'apartat número 1, programa de paisatge, estudi, habilitació i potenciació paisatgística d'un tram dels marges de la set, aprovació definitiva. Senyor secretari. La proposta d'acord diu així. Primer, aprovar, tot manifestant la conformitat d'aquest Ajuntament amb el document, el programa de paisatge, estudi, habilitació i potenciació paisatgística del marge d'autovia A7 al seu pas pel terme municipal de Silla, redactat per l'arquitecta Olga Lanzas Ferri. A l'expedient constarà exemplar diligenciat pel secretari de Corporació Local del programa aprovat. Segon, sol·licitar a la Generalitat Valenciana la continuació de la tramitació del programa de paisatge, estudi, habilitació i potenciació paisatgística d'un tram representatiu dels marges de l'autovia A7 al seu pas per les zones industrials consolidades del terme municipal de Silla fins a la seva aprovació definitiva. Tercer, traslladar aquest acord a la Conselleria d'Infraestructura, Territori i Medi Ambient de la Generalitat Valenciana. I quart, aprovar el sotmetiment a informació pública del programa de paisatge pels terminis i en la forma legalment prevista. Molt bé, moltes gràcies. Intervencions? Senyor Valentín, Valero. Doncs perquè ho entengui el poble, el que anem a aprovar així és perquè ens donen una subvenció d'un projecte que es va fer per a la millora paisatgística de la part del poble que dona a l'autovia. És un clar exemple de començar la casa per la teulada, perquè evidentment aquest Ajuntament no té diners per afrontar un projecte d'aquestes característiques. El que no anem a fer des d'aquest grup és perdre aquesta subvenció, encara que ens consta que aquest projecte quedarà en el caixó i si els nostres nets o nebots són capaços algun dia de veure acabada aquesta façana, doncs tindrà moltíssima sort perquè aquest regidor li dona la sensació que l'únic que veurà serà el projecte. Molt bé, moltes gràcies, senyor Navarro. Sí, bona nit. En l'any 2008, front a aquest projecte, es veig presentava que se fera l'estudi del cau de la Rabosa. Pensaven que per a desentar els marges de l'autovia, que era el projecte que ara s'aprova, 4 anys després, i que era, doncs molt bé, segurament gaudir els ulls de les persones que passaren o passejaren en el seu cotxe per l'A7, en aquell mateix plenari en què el PSOE va presentar aquesta proposta, nosaltres li presentarem una esmena que era que aquests diners se dedicassin a preparar un projecte real de la utilització paisatgística i recreativa del cau de la Rabosa. Lògicament el govern va votar en contra i aquest projecte no se va dur endavant i se va dur 4 anys després, doncs apareix l'aprovació d'aquest. Nosaltres lògicament no anem a aprovar-lo, s'abstindrem, haurien de votar en contra, però lògicament el projecte està fet, s'emmagatzemarà i no era el nostre. Que se pague, que vinguin els diners i ja està. Però aquestes són les coses que moltes vegades se fan o fan en alguns governs o en alguns ajuntaments, que són projectes per a engrandir calaixos. Molt bé, moltes gràcies, senyor Andrés. Senyor Vicent Saragossa, alguna intervenció? Intervencions? Bé,
Supongo que no hi haurà ninguna segona ronda d'intervenció, doncs passem directament a la votació. Vots a favor de rebre la subvenció? En contra? Abstencions? Bé. Doncs passem al punt número 2.2, Museu d'Història i Arqueologia de Silla, sol·licitud de reconeixement. Senyor secretari. La proposta d'acord diu així. Primer, aprovar, tot ratificant l'acord en aquest mateix sentit, pres per la Junta de Govern amb data 10 de febrer de 2012, els següents extrems. Aprovar pel que fa al procediment en qual per aquest Ajuntament i actualment en tramitació per al reconeixement d'un museu municipal a les dependències de l'antiga torre musulmana i adjacents, el qual es posarà de forma permanent els fons històrics i arqueològics municipals, els següents punts. Primer, aprovar la creació del museu. Segon, sol·licitar de la Direcció General de Patrimoni el reconeixement com a museu. I tercer, autoritzar l'alcaldia per a la realització de la documentació i tramitació escaient. Segon, aprovar pel que fa al funcionament del Museu d'Història i Arqueologia de Silla, març, ubicat a les dependències de l'antiga torre musulmana, els següents punts. 1. Fixar l'horari permanent i fix de visita del museu en la forma següent. 2. Assignar els llocs de treball de la RPT municipal anomenats auxiliars de serveis educatius i culturals l'atenció de les necessitats de personal no qualificat generades pel museu. 3. Assignar l'atenció de les necessitats de personal qualificat generades pel museu al funcionari que ocupa el lloc de treball de tècnic de gestió cultural i arxiu històric, Josep Antic Brocal, en tractar-se de funcions inherents a aquest lloc de treball, tot anomenant-lo tècnic responsable del museu. 4. Requerir dels regidors i o dels caps del Departament Municipal de Personal i Cultura l'aprovació de les mesures i adaptacions necessàries per tal que el personal afectat pels apartats 3 i 4 d'aquesta resolució puguin atendre adientment les necessitats de funcionament del museu. I segon, traslladar aquest acord a la Direcció General de Patrimoni i de Cultura de la Generalitat Valenciana. Molt bé, moltes gràcies. Intervencions, senyor Valentín. Sí, una de las propuestas que tenía el Grupo de Esquerra Unida cuando se presentaba a las elecciones municipales era justamente unificar toda la gestión cultural y también a nivel de bibliotecas en lo que podría ser la actual Casa Consistorial. Esto, de alguna manera, viene a ratificar nuestra propuesta porque entendemos que se unen toda una serie de funciones que podrían ser gestionadas de manera que diesen un servicio de mayor horario, de mayor amplitud de funciones a los vecinos y vecinas de nuestro municipio, porque estamos juntando en un mismo sitio lo que es el actual teatro, estamos con esta propuesta, de una forma, abriendo las puertas para lo que sería el museo, y yo creo que justamente por ubicación geográfica podríamos llegar algún día a convertir la actual Casa Consistorial en una gran biblioteca y todos los servicios culturales dentro de nuestro municipio. Evidentemente, eso nos obligaría a producir esa recolocación de lo que actualmente es pues, las dependencias municipales que allí se encuentran, pero, sinceramente, creo que este ayuntamiento o este municipio, mejor dicho, no es tan grande como para tener dos bibliotecas distribuidas, concretamente una aquí en el Hogar del Jubilado, donde está generando toda una serie de problemas. Y eso, además, nos permitiría tener un horario en condiciones para todos los usuarios que realmente se encuentran con una serie de restricciones. Y permitiría unificar, pues tener realmente un hito reconocido dentro de nuestro municipio como pues, el hito cultural donde tenemos teatro, donde tenemos museo, tenemos biblioteca. Y yo creo que Silla es un municipio donde se merece esas características, nada más. Muy bien, muchas gracias, señor Melero. Simplement recordar que els plens de l'Ajuntament de Silla porten ja una temporada llarga fent-se en aquest local, en el local dels jubilats, perquè en el Pla Zapatero, en el qual aquest grup no va tindre l'oportunitat de participar, perquè no es va, el govern anterior del PSOE, tràfuga, no es va donar l'oportunitat de participar en cap dels projectes, pues una de les coses que es van decidir va ser alçar les ruïnes que hi havia en baix de l'antic Saló de Plens i a partir d'ahir pues, convertir això en un museu. Això està portant a l'Ajuntament de Silla pues, a un estrès important, però bé, una volta que s'ha fet, una volta que ho tenim fet,
La veritat és que hem d'aprofitar-ho, sobretot després d'aquest mateix consistori, en el seu moment i per unanimitat, decidirà que fora un municipi turístic. És un bé que ahir tenim, veurem si podem mantindre-ho amb el tècnic corresponent. De moment se diu que no ens va costar diners, però veurem en un futur què és el que passa, si a aquest Ajuntament li suposa una càrrega financera més o no li suposa una càrrega financera més. Nosaltres, de luego, no serem els que diguem que no a aquest tema i considerem que una vegada tenim les obres fetes hi ha que aprofitar-les. Molt bé, moltes gràcies, senyor Navarro. Sí, però breument, a nosaltres ens agrada la proposta. Passem de la col·lecció museística a la proposta de museu, ens agrada, i per a nosaltres també és un símptoma de normalitat que una obra feta per un govern anterior pugui continuar-la al govern que entra en pura normalitat, cosa que fins ara pareixer que no ocorria. Per tant, nosaltres estem a favor. Però afegiríem una petició, i és que mentre això ocorrisca o no ocorrisca, el que tenim ahir és una sala tancada que podria estar molt bé utilitzada com a sala d'exposicions i que ja vostès el varen fer en la fira. Pues que no fora solament per a una exposició taurina, sinó que poguera utilitzar-se com a sala d'exposicions culturals de tot tipus per al nostre poble, mentre la nau o l'aula de cultura estigui realitzat. Molt bé, moltes gràcies, senyor Andrés. Molt bé. Senyor Alfonso Benatges. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bona nit a tots. Simplement comentar que bueno, això és la part final o quasi la recta final de voler una realitat i el nostre govern el que no va fer, cosa que no podem dir que tradicionalment s'ha fet a Xina, és desfer el que s'està fent. Trobem que des del Partit Popular tenim que impulsar totes aquestes activitats tenint en compte que hi ha una sèrie de subvencions que estan pendents d'execució, com és el Ruralter, que permetirà la restauració de les peces que són propietat de l'Ajuntament de Silla i, per tant, el nostre interès és que aquestes peces, tard o pront, tornin a l'Ajuntament. I, per tant, en això anem a ficar el nostre esforç. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. No n'hi ha... Sí, senyor Antoni Navarro. Tornem a fer-li la proposta de que el museu se pugui convertir, mentrestant, en sala d'exposicions que no tenim cap i és un bon lloc. És un bon lloc. Recollim la proposta i així veure... recollim... No mos pareix una mala idea, mos pareix molt bona idea. O sigui, per tant, ho estudiarem. Pues passem a votar la proposta. Vots a favor de la proposta? Per unanimitat. Aquí falta un regidor. Bé, doncs passem al punt número 3.2.3, relació de deutes pendents anteriors a 31 de desembre de 2011, això simplement és donar compte, i el punt número 2.4, que és el Reial Decret, el Pla d'Ajust Econòmic, aprovació per al tema del reconeixement d'aquestes factures. Jo sí, el que proposaria és, el que han comentat en la Junta de Portaveus, de tractar els dos punts alhora, i després votar el punt número 2.4 perquè el punt número 2.3 és simplement donar compte, així no hi ha cap tipus de votació, simplement donar-vos compte a tots d'aquesta relació de deutes pendents. Val? Per tant, senyor secretari. La proposta d'acord per al punt 2.4, pla d'ajust econòmic, aprovació, és la següent. Primer, aprovar el pla d'ajust elaborat per aquest Ajuntament en compliment del que es disposa a l'article 7. El 2.3, és que no hi ha proposta d'acord, que quedarà sabent. El 2.3, com és, quedarà sabent, no hi ha proposta d'acord. Vale? 2.4, el punt primer, diu així. Aprovar el pla d'ajust elaborat per aquest Ajuntament en compliment del que es disposa a l'article 7 del Reial Decret Llei 4/2012, pel qual s'estableix un mecanisme de finançament per al pagament de proveïdors de les entitats locals.
A l'expedient constarà exemplar diligenciat pel secretari de la Corporació Local del Pla d'Ajust aprovat. Segon, manifestar i fer palesa la preocupació i el rebuig de l'Ajuntament de Silla per la indeterminació que presenta el contingut del Reial Decret Llei 4/2012, pel qual s'estableix un mecanisme de finançament per al pagament als proveïdors de les entitats locals, quant a les condicions que hauran de suportar els ajuntaments que, per una o altra raó, no concerten l'operació de préstec que preveu l'article 10 d'eixa norma. L'Ajuntament de Silla pensa que l'obligació de fer efectiu el pagament als contractistes que tenen el dret de cobrament reconegut de conformitat amb l'article 4 del Reial Decret Llei es podia finançar directament a compte de les participacions de l'Ajuntament en els tributs de l'Estat, sense la necessitat d'interposar una operació de préstec amb una entitat bancària privada, encara que aquest finançament comportara, igualment, la meritació dels corresponents interessos i o despeses de tramitació a favor de l'Estat. L'Ajuntament de Silla pensa que, de la indeterminació del Reial Decret Llei sobre les condicions que hauran de suportar els ajuntaments que no concerten l'operació de préstec prevista en l'article 10, pot resultar que aquests ajuntaments tinguin finalment unes condicions més favorables que els ajuntaments que sí que hagin aprovat el pla d'ajust previst a l'article 7 del Reial Decret Llei i que sí que hagin concertat l'operació de préstec prevista a l'article 10. Per tant, l'Ajuntament de Silla es reserva la possibilitat d'optar per demanar i exigir que li s'apliquen les condicions que finalment resulten aplicables als ajuntaments que no hagin concertat l'operació de préstec de l'article 10 del Reial Decret Llei, en el cas que aquestes condicions resulten més favorables per als interessos municipals. Tercer, traslladar aquest acord al Ministeri d'Hacienda i Administracions Públiques. Molt bé, moltes gràcies. Senyor Valentín. Bien, si el FMI intervino en Grecia, hoy el señor Rajoy con las directrices del FMI va a intervenir este ayuntamiento. Pero la cuestión es que no creo que sea una percepción mía personal, sino que además incluso el equipo de gobierno parte puede estar compartiendo de lo que hoy aquí mucho se pueda decir, incluso del resto de grupos de la oposición. Este Real Decreto pone de manifiesto un problema de financiación en la Administración local donde el grado de suficiencia, es decir, los ingresos con los cuales tiene que financiar sus necesidades de gasto, son inferiores. Además, también pone de manifiesto un problema de gestión que se viene realizando en muchos ayuntamientos donde se gasta por encima también de sus propias posibilidades. No es contradictorio una cosa con la otra, pero esto, en este municipio, en Silla, ha generado que tengamos, a fecha de hoy, unas facturas pendientes de pago, pendientes de tesorería, de 3.800.000 euros. Evidentemente, hay un problema donde proveedores de nuestro municipio, pequeñas empresas de pequeños comercios, donde está formada la mayoría de ellos por autónomos, tienen una acumulación de facturas pendientes en torno a 20, 25.000 euros, 40.000 euros, que hoy, a fecha de hoy, está ahogando el poder trabajar y funcionar dentro de nuestro municipio. Pero el problema que se pone aquí encima de la mesa es que para resolver un problema de pago de facturas pendientes se va a intervenir y se va, de una forma, a anular la gestión y la política de este municipio durante más de 10 años. Entonces, querernos hacer responsables que para resolver un problema de pago de facturas pendientes tengamos que establecer una prioridad sobre la nómina de los trabajadores, donde se prevalece el pago a los proveedores sobre todos los trabajadores de esta casa. Nos podremos encontrar con la barbaridad de que llegará un momento que los funcionarios de este ayuntamiento no podrán cobrar ni una nómina. Pero el problema está que para resolver eso, para resolver el problema de 3.800.000 euros, el señor Rajoy quiere que la cara la ponga el señor alcalde y él quedar bien con todos los proveedores. Por tanto, que no esperen que este grupo sea responsable de esa decisión, que se toma con precipitación, que se toma de manera que en menos de un mes se le ha hecho a este ayuntamiento tener que presentar toda una relación de facturas y en menos de un mes se le ha hecho tener que presentar un plan de ajuste que le condiciona para la política y para la gestión de más de 10 años. Eso es una barbaridad. Y, por tanto, que nadie espere
que este grupo sea responsable de una barbaridad que para resolver, repito, un problema, un derecho, que yo creo que todos estaremos aquí de acuerdo en que todos aquellos proveedores que han prestado un servicio tienen ese derecho de cobro, para resolver ese problema van a hipotecar la gestión de más de 10 años de este ayuntamiento. Es más, el Grupo de Esquerra Unida, con la línea ICO, que en su día se presentó, ahora aproximadamente 2 o 3 meses, exigía que se agotase en su totalidad. No sé, no recuerdo si estábamos hablando de 400.000 euros y teníamos todavía una bolsa de 200.000 euros donde se pedía explicaciones de por qué no se agotaba esa línea que había surgido con la idea de facilitar esa financiación a la Administración local y pagar a ese pequeño proveedor que tiene 20.000, 30.000 euros pendientes en este ayuntamiento. Y los argumentos que se dieron aquí, en este mismo lugar, fue que no se quería hipotecar y endeudar más este ayuntamiento. Pues bien, la barbaridad es que a fecha de hoy se nos trae una propuesta de 3.800.000 euros. Muy bien, muchas gracias, señor Melero. Anem a discutir sobre un tema que interessa a este poble moltíssim, que no és un altre que un Real Decret que ha vingut des de Madrid, el Real Decret 4/2012, i que el que ve a dir és que els ajuntaments que han fet una mala gestió ara tindran una línia de crèdit per a poder pagar a aquests proveïdors. I en cas que no s'acollim a aquesta línia de crèdit previ presentació d'un pla d'ajust, ens ho detrauran de les aportacions que l'Estat li fa a aquest ajuntament i que són de 3 milions d'euros a l'any. El que no ens diuen és en quant de temps ens ho detrauran i què ens constaria l'opció de no acollir-nos al préstec. Acollir-nos al préstec sabem que ens costarà com a mínim el 5% d'allò que demanem. En total, i segons els càlculs que ens han passat en les diferents reunions que hem tingut, al final de la correguda, a aquest poble, a banda dels 3.600.000 euros que se demanaran per a pagar als proveïdors, li costarà als ciutadans i ciutadanes de Silla 1.200.000 euros addicionals si s'acollim al préstec que proposa l'Estat. És a dir, en total, 4.800.000 euros. No contents en això, s'hipoteca aquest ajuntament per als pròxims 10 anys, dels quals els dos primers són amb carència. La carència significa que en els dos primers només hem de pagar els interessos i res del principal, la qual cosa sempre li ve molt bé al que està governant, però no tan bé a aquells que estan a l'oposició i que, com jo, des de fa 4 anys venim denunciant de manera reiterada la mala gestió que s'estava fent en aquest ajuntament. Les factures que els proveïdors de Silla estan esperant cobrar, que són aquestes, totes aquestes que vostès veuen així, són factures que venen des de l'any 2008, amb un govern del Partit Socialista que, malgrat les nostres ofertes de diàleg durant tota la legislatura, va preferir aliar-se amb un trànsfuga del Partit Popular per aportar-nos a la situació que ara nosaltres tenim que despejar. Davant d'aquesta situació, aquest regidor, evidentment, i ho ha demostrat en moltíssimes ocasions, no se sent responsable de la mala gestió del govern anterior, perquè ho hem denunciat de manera reiterada al poble i el poble va tindre la possibilitat de votar a qui li va pareixer millor per a governar aquest poble, i ho va fer, i així estem, els que governen i els que estem a l'oposició. Però les nostres denúncies són denúncies que a nosaltres electoralment no es porten absolutament cap tipus de benefici. Però donen el mateix. Nosaltres les fem perquè pensem que són de justícia que els ciutadans de Silla sàpiguen que en aquest poble s'estava fent una gestió nefasta. Tant és així que va haver de ser aquest regidor qui amb els seus recursos va haver de denunciar el tràfuga del PP perquè no cobrara el jornal,
obtenint una sentència que, de cas de que siga ratificada per el Tribunal Superior, serà una sentència que sentarà jurisprudència per a tots els tràfugues i per a la resta del temps en l'estat espanyol. Vaig tindre que ser jo. Per tant, responsabilitat des d'este grup sempre se n'ha demostrat. Moltes vegades més fins i tot de la manera de governar de certs grups municipals se mereixia. En esta legislatura, responsabilitat en les ordenances. Malgrat que, si nosaltres varen ser responsables, tots els que estem així assentats, per a traure de la situació en la que està aquest ajuntament al poble de Silla, el senyor Rajoy, en un altre real decret, és a dir, sense discutir-ho en el Parlament i a base de pegar decretassos, el dia 30 de desembre, en traïdoria i en plenes festes de Nadal, ens va posar un 10% addicional al 7,5% que aquest ajuntament havia ja posat en les ordenances per el tema de l'IBI. Per tant, vostès, ciutadans, aquest ajuntament es demanava un esforç del 7,5% superior i el senyor Rajoy es va demanar un esforç supletori, contra el que no podem fer res, del 10% més. Això sí, temporal, perquè totes les coses són temporals, evidentment, fins i tot la vida mateixa és temporal. Els pressupostos, després de negociar moltíssim, jo crec que la majoria dels que estan assistentats varen demostrar una grandíssima responsabilitat i un reconeixement de que vostès no eren els culpables de la situació en la que es trobava l'Ajuntament i que era injust, i així no ho va manifestar este regidor, en aquests mateixos termes, que vostès tingueren que assumir una responsabilitat que no els pertocava. Es donarem la possibilitat de fer el seu pressupost i de que pogueren governar en la mesura de lo possible per a aquest ajuntament i este poble tinguera viabilitat. I l'última, en el préstec de l'ICO, també els el votarem a favor. Malgrat que, com li recordava el senyor d'Esquerra Unida, vostès no el varen esgotar. I no el varen esgotar perquè reconeixien que el preu al que eixe préstec es feia a l'Ajuntament pues era un preu que era difícil d'assumir. Total, és un punt més del que ara ens demana el Real Decret. Per tant, responsabilitat tota la del món. I el segon punt. Els proveïdors en este poble cobraran amb este Real Decret sí o sí. La votació que se va a produir ara en este moment no és per a decidir si els proveïdors cobraran. El que se va a decidir ara en aquest moment és com cobraran. Si via el préstec al que nosaltres s'oposem frontalment, que ens obliga a demanar el Real Decret, o via la detracció en els tributs de l'Estat. Quin és el problema? El problema és que l'operació de préstec està perfectament definida. Sabem exactament quant és el que ens costarà, encara que pot variar un punt o dos. Sabem com se va gestionar, ho sabem tot. Però de la detracció de tributs no sabem absolutament res. Fins i tot, en unes reunions que van tindre en la Junta de Portaveus i ahir en la comissió informativa corresponent, la senyora interventora ens deia que havia elevat unes consultes al Ministeri d'Economia i Hisenda per preguntar quines serien les conseqüències de no acollir-se a este préstec, aprovant el pla d'ajust corresponent. Les respostes varen ser vaguetats, total i absolutes vaguetats. I si des del Ministeri s'envia una vaguetat, el que no se li pot demanar a este regidor és que vota una cosa sense tindre tota la informació necessària per a prendre la millor determinació en la defensa dels interessos d'este poble. Això es pareix injust. I una improvisació, que és la paraula que s'utilitzava per part del govern del Partit Popular contra el senyor Zapatero, que no seré jo qui el defensaré, una improvisació intolerable pels interessos municipals. Estem intervenguts. En este Real Decret estem intervenguts. Els regidors que ara estem així presents, se'ns ha llevat la possibilitat de reconèixer extrajudicialment les factures que estan fora de pressupost i que són factures que el govern anterior
va fer sense contrapartida pressupostària. És a dir, les factures que se coneixen vulgarment com les dels caixons, les factures més fosques, les factures on la vida municipal no té absolutament ningú tipus de participació. Se mos ha llevat ixa potestat, que és una potestat plenària, la potestat de reconèixer o no, després de mirar-les, les factures que estan en els caixons. Se mos ha llevat també la potestat en la prelació de factures, el que significa que ja no serem nosaltres qui decidim, segons la llei, a qui tenim que pagar. Serà el govern central qui decidirà com, quan pagarà. Qui me diu a mi que els primers en cobrar així no seran les grans empreses i Iberdrola, que ja s'han portat ahir per obra de Birli Birloque el 5 o el 7% en la factura de la luz. Qui me diu a mi, després de veure quines són les prebendes que se fan políticament, que no seran ixos els primers en cobrar-se i que senyors, xicotets empresaris d'este poble, seran els últims. El Real Decret no m'estableix una prelació. El que m'estableix és una arbitrarietat que se li dona al govern per a que puga fer i desfer a la seva voluntat. Qui és guanyant si este regidor finalment aprova el pla d'ajust o vota a favor i demanem un préstec? Doncs és guanyant, al final, el senyor Botín, el senyor González, el senyor Rato, que són els que s'embutxacaran el 5% de lo que demanen tots els municipis de l'estat espanyol. I això són els que aixiran guanyant. Al final, passa com en les pel·lícules, així sempre guanya la banca, com en el casino. Sempre guanya la banca. Qui és perdent? Els ciutadans. I qui acaba guanyant? La banca. Per responsabilitat, este regidor això no ho pot permetre. I finalment, i esperant a les intervencions que puguem tindre la segona ronda, com a principi fonamental, el que no es pot permetre és que el poble de Silla tinga que assumir 3.600.000 euros quan la realitat és que la Generalitat mos deu com a mínim 1 milió d'euros. Jo, com a pas previ, com a condició prèvia, sine qua non, per afrontar este Real Decret, seria que la Generalitat mos pague el que mos deu i que nosaltres pagarem amb aquests diners el que li diguem als proveïdors. Perquè el senyor Rajoy no ha dotat d'un mecanisme a les comunitats autònomes per a que puguen liquidar els deutes que tenen en els ajuntaments? Perquè no ho ha fet així? Perquè ha descarregat tota la responsabilitat sobre la part més feble de l'administració pública? Els governs locals. És una injustícia total i absoluta. I per últim, i una pregunta que volia fer el senyor regidor d'Hisenda, que me ronda el cap. És quin pla teníem nosaltres, si no haver arribat este Real Decret, per a pagar aquestes factures que estaven sí o sí en el nostre ajuntament i que la voluntat de tots és pagar-les? Teníem algun pla? Molt bé, moltes gràcies, senyor Navarro. Nosaltres ja manifestarem en la primera frase que no votarem a favor del plan d'ajust. Las razones son variadas y, lógicamente, en defensa de los vecinos de nuestro pueblo. Si tuviéramos que hacer memoria, y nosotros no seremos defensores de ningún gobierno, esté o no esté aquí, pero tampoco le echaremos la culpa a ningún gobierno, esté o no esté aquí. Los 3.800.000 euros que hay encima de la mesa para pagar no son solamente, son en exclusividad del último gobierno, pero cuando ha habido cambios de gobierno siempre se pagaban facturas del gobierno anterior. Lo que se encontró seguramente el gobierno anterior es que en esos presupuestos falseados que presentaba, inflaba los ingresos, seguía consumiendo gastos y, lógicamente, ahí tenemos el déficit. Pero si ese fuese el problema de este municipio, los 3.800.000 euros, pues no tendríamos seguramente ningún problema. El problema de este municipio es que debemos ya al banco o a los bancos 15 millones de euros. Ese es el problema. Porque si debiésemos estos 3.800.000 de facturas, pues prácticamente seríamos
el pueblo mejor dotado, seguramente, de España. El problema es que la deuda que arrastra este ayuntamiento de todos los gobiernos anteriores alcanza la cifra de 15 millones de euros. Y que justo además este año, sin contar esta partida, ya tenemos que devolver al banco, en presupuestos aprobado, 1.500.000. Y ese es el problema. Lo absurdo de este decreto es que en vez de venir a solucionar y ayudar a solucionar un problema, lo que hace es agravarlo más. Nosotros comentábamos en la comisión informativa que nosotros podemos criticar el plan Zapatero por el destino de las obras. Podremos criticar el plan Confianza cuando llegue por el destino de las obras. Pero, lógicamente, eran apuestas del Gobierno de España o del Gobierno de la Generalitat para tratar de solucionar problemas desde su punto de vista de paro, de crisis. Inyectaba dinero en los municipios, en los ayuntamientos, para dar faena, básicamente, a los vecinos de ese pueblo y poder solucionar problemas de paro y, lógicamente, dinero en los bolsillos y movilidad. A este ayuntamiento recibiremos, al final de la partida, por cerca de 8 millones de euros. Después podremos discutir si están mal o bien invertidos, 3 y 2 del plan Zapatero, 3 y pico del plan Confianza, por lo tanto, seguramente estaremos votando esa cifra, además. Y vinieron, y los gobiernos que estaban en ese momento, o que están en este momento, apostaron por inyectar dinero a los municipios, a los ayuntamientos, a cambio de nada, a cambio de nada. Lo que hace este gobierno es salir en prensa, apostarse como el salvador del Estado de que va a solucionar el problema, declara quién es el culpable y le hace pagar el pato. No viene a solucionar un problema, sino que seguramente va a llevar a la quiebra a muchos ayuntamientos de España. O a nosotros a ponernos en riesgo de poder hacer frente a pagos, actividades culturales, servicios sociales, por el sistema de endeudamiento al que nos quiere llevar. Es decir, no viene a solucionar un problema de los ayuntamientos, sino que viene a crear un problema económico en los municipios. Esa es la diferencia entre los gobiernos anteriores y este. Que él se declara salvador, pero no aporta nada, sino que sencillamente impone. Es como en las Cortes de la Edad Media, el rey absolutista ordenaba, se saltaba la aristocracia y la nobleza, como ahora se ha saltado las comunidades autónomas, y va a parar con el palo al ciudadano que pague impuestos para sufragarle gastos de corte y guerras. Aquí la casa la empiezan por el tejado y vamos a buscar al más débil. De las tres organizaciones en las que el Estado se configura, se va a la más pequeña, a la más indefensa y a la que menos deuda tiene. A la que menos deuda tiene. Porque si toda la deuda que ha aparecido a nivel estatal ronda los 9.000 millones, no creo que eso sea el problema económico de la deuda en España. ¿Por qué no se ataca a las comunidades autónomas primero? Ese es el gran problema. ¿Por qué en el propio decreto que hace el Gobierno del PP impide a los ayuntamientos reclamar la deuda que tienen otras administraciones con ellos? El Gobierno del PP lo que hace es imponer la ley del embudo. Es decir, los proveedores a los cuales nosotros debemos dinero hemos de hacer frente. Pero quien nos debe a nosotros no podemos hacer frente. La Generalitat le debe a este ayuntamiento como proveedor que habrá ejecutado servicios y obras en su nombre cerca de 1 millón de euros, cosa que no podemos reclamar porque este decreto nos lo impide. Pero los demás sí pueden, con lo cual nosotros nos convertimos en pagadores de deudas, en este caso, en nuestro pueblo, de 1 millón de euros de la Generalitat. Porque si ese 1 millón de euros viniese a esta casa y se hubiese empezado por corregir el decreto de arriba abajo, como Dios manda, seguramente la deuda de la que estaríamos hablando ahora, en pura teoría económica, sería no de 3.800.000, sino de 2.800.000, porque ese millón ya lo podríamos dedicar exclusivamente. Pero es más, si tanta es la política por la que se
hay que pagar a proveedores. Es curioso, además, que un gobierno que prácticamente está en bancarrota y en quiebra pidiendo a gritos los hispanobonos, los hispabonos o los bonos basura a nivel estatal, diga todavía que en este pueblo va a hacer obras por 2.900.000 euros. Y a lo mejor valdría la pena que nos diese los 2.900.000, pagásemos a proveedores, porque seguramente si les preguntáramos a los vecinos entre la prioridad esta y hasta la del multifuncional, la del Galocha o la de hacer cualquier obra, seguramente ni sería prioritario en estos momentos, dada la prioridad que el propio Gobierno del PP está diciendo que hay. ¿Qué supone eso para el Ayuntamiento de Silla? Pues no la quiebra económica, porque este municipio no está tan mal económicamente, pero sí, lógicamente, hacer la política impositiva que no se atreve a hacer el Gobierno del PP desde el Gobierno central. El Gobierno del PSOE puso en manos de los ayuntamientos, de este ayuntamiento, cerca de 500.000 de euros con la rebaja del 5% de los funcionarios. El Gobierno del PP no rebaja a los funcionarios. Dice que no. Que eso lo haga el Ayuntamiento de Silla, el de Torrente, el de Valencia, el otro, para hacer frente a este pago. Él no lo hace, pero va a poner a los ayuntamientos ante tal problema económico que la política económica que no se atreve a hacer directamente desde el Gobierno se la quiere imponer indirectamente a los ayuntamientos. Este decreto lo que nos obligará seguramente, aunque ahora no lo digamos aquí y se diga que no, es a una subida de impuestos. Es a una rebaja o un recorte en los servicios sociales, en las actividades culturales de este municipio, que ya de por sí están recortadas, al despido de personal y a la rebaja de sueldos. Es la letanía que aparece en todos los periódicos cuando uno lee dónde van a sacar los ayuntamientos dinero posible para poder hacer frente a esto. ¿Y qué es lo que pone el Gobierno del PP encima de nuestra mesa? Que no es que hagamos frente a 3.800.000 euros que decimos nosotros que debemos. El Gobierno del PP nos dice que tenemos que pagar otro millón y pico más. Es decir, de sí le impone al Ayuntamiento de Silla que su deuda ya no va a ser 3.800.000, sino que como tiene que hacer la operación de crédito que él dice que tiene que hacer, a este ayuntamiento hoy le cae una deuda extra de 1.000.000 de euros más. Por lo tanto, ya no estamos hablando de 3.800.000. El Gobierno del PP nos impone una sanción de 1.000.000 de euros. ¿Para beneficiar a quién? A los de siempre. A los bancos. Pasamos de deber a los proveedores a convertirnos en deudores de los bancos. Y es curioso que el propio Gobierno nos prohíba a nosotros, por la situación económica, como tantos ayuntamientos, que no podamos endeudarnos más y de repente nos autoriza a que nos endeudemos con otros 3.800.000. Eso sí, mientras no le devolvamos ese dinero a ese fondo que ha creado él, no podremos invertir prácticamente nada en este pueblo. La injerencia económica de la Administración central en la autonomía municipal, pues es total. Interviene directamente en nuestra gestión. En vez de colocarnos, y con la prisa que ha tenido este Gobierno de hacer la ley de la contrarreforma laboral y casi crear como culpables a los trabajadores de la situación de la crisis, o a los ayuntamientos con este pago de proveedores como culpables también de la situación de la crisis, lo que no entendemos es por qué no se ha dado la misma prisa en hacer una ley de Hacienda y de Economía Local que se viene reclamando desde hace 30 años. Esa sería su prisa. Y es curioso que si el Gobierno de la Generalitat, que en el año 2010 ya hizo la ley de la creación del Fondo de Cooperación, que nos iba a llegar a los ayuntamientos, vamos, los millones así, y el señor Blasco lo vendía en prensa un día sí y otro también para cooperar con los ayuntamientos, para hacer frente a las infraestructuras, para hacer frente a aquellos servicios sociales, para hacer frente a todo aquello que no nos correspondía, pero que hacíamos por principio. Resulta que lo aprueban en el año 2010, dinero de ese fondo para compensar a los ayuntamientos en el 2011 es cero y en el 2012 es cero.
Ustedes saben salir muy bien en las fotos, pero luego realidades no hay ninguna. Por lo tanto, nosotros, a pesar de la variación que ustedes acaban de hacer en el punto tercero de acuerdo, que más se parece, leyendo su punto final, al Estatuto valenciano envidioso del Estatuto catalán, es y lo que le den a los catalanes y nosotros también. Y lo que se lee al final es y si lo otro es, nosotros también nos apuntamos a lo otro. Es la vaguedad de la definición de lo que hoy mismo estamos haciendo aquí. Es que ni siquiera sabemos realmente a qué estamos comprometiendo a los ciudadanos de nuestro pueblo, que tenemos que poner la apostilla que puso incluso el Estatuto, lo que le den a los demás yo me apunto, y aquí ponemos la apostilla. Como no sabemos qué va a pasar, como no sabemos por dónde va la línea del Gobierno, trataremos de acogernos a la que sea mejor. Esa es la indefinición y eso es lo que estamos aprobando, indefinición. Por lo tanto, nosotros votaremos que no. Molt bé, moltes gràcies, senyor Andrés. Bona nit. Pues s'han dit tantes coses i jo tindria que començar la meva intervenció dient que el meu company i jo podríem quedar-se així callats només escoltant o sentint o veient com els blocs, les coalicions d'esquerres ataquen al Partit Popular, que és la dreta, o com seria la viceversa en cas que el Partit Popular estigués així i l'equip de govern fora una coalició d'esquerres, com vàrem viure en la legislatura anterior. Així coneguem de sobra que moltes vegades és el no per sistema. Jo fique la mà en el foc avui que aquesta medida fora majestuosa, fora la millor medida del món i seguiríem fent discursos en contra de la medida i votarien en contra de la medida en molts dels casos. És algo que és de caixó. L'enfrontament polític no mira moltes vegades ni interessos ni beneficis per als que realment estem governant, que són els veïns, els ciutadans, i que no són els més indefensos, els ajuntaments, els més indefensos i els més dèbils, acaben seguint ells, els que més paguen, els ciutadans, els veïns, nosaltres, els que dia a dia vegem el que passa per als nostres propis ulls i que, a més, tenim una concepció real de el que passa en la nostra societat, en les nostres cases i en el dia a dia de la nostra feina, sobretot en l'època que estem vivint, que és un continu bombardeig d'augmentos d'impostos per tot arreu, des del combustible, que és una locura ja anar a pegar una volta per València i antes posar gasolina, hasta pensar-te si avui, després d'haver treballat tota la setmana, m'apeteix prendre-me la banyera i pegar-me una dutxeta nova calenta en la banyera plena. Per tant, els més indefensos no acaben seguint els ajuntaments, sinó els més indefensos i els més dèbils i realment acaben patint totes aquestes situacions són els veïns de peu. Per als que nosaltres, independentment de l'esquerra i de la dreta, intentarem donar el màxim la cara. I dit això, Espanya 2000 encara pot anar més enllà, perquè si algun partit avui en dia, sí, en aquest consistori i allà on el representa, pot dir les coses clares i altes, som nosaltres. Aquells que sí que no tenen ninguna responsabilitat, cap de les responsabilitats de tot allò que estem parlant, com el debat que ens porta ara mateix així, que és el debat del deute al comerç local, al comerç supralocal, a les grans empreses locals i a les grans empreses nacionals. Nosaltres, en aquest aspecte, hem denotat i hem demostrat fins al moment de manera incondicional, indiferent, només velant per els interessos d'un poble, la nostra col·laboració i la nostra forma de fer l'oposició, que ha sigut en tot moment una oposició constructiva, que no ha vingut així al no per sistema
sinó a la proposta, al consens i a la millora de la gestió per un fi comú que és els interessos del nostre poble. Quan parlem d'Espanya, un altre tema molt més llarg. Venim en un pla d'ajust que reconeguem perfectament, ja que podria traure els díptics del nostre programa municipal en el qual venen reflexats quasi la totalitat de lo que significa un programa d'ajust presentat per a d'alguna manera reduir un gasto que han provocat els governs anteriors en aquest municipi. Jo podria dir, com he sentit antes, que aquests 3.800.000 no arriben a ser la totalitat de lo que deuen factures el poble de Silla, sinó aquests 3.800.000 són la totalitat de les factures que el decret accepta que paguem. Vull dir, n'hi haurà moltes altres que no accepta que paguem, perquè no sols ens diuen com tenim que pagar-lo, sinó ens diuen pràcticament a qui tenim que pagar-lo. A nosaltres ens agradaria trobar la estabilitat en este punt. Ens agradaria trobar la estabilitat en este punt. Però és que després de la brava explicació que ens ha fet el portaveu del bloc, que jo crec que ha sigut ben entesa per el públic que ens estarà escoltant, no només, senyor Josep Lluís, no només ens diuen a qui tenim que pagar-li, sinó que segurament, com ells gestionaran la forma de pago, els que nosaltres pensem que deuen de cobrar primer en aquests diners, pràcticament serien els últims en cobrar. Vull dir, i perquè se mantenga, en aquest dossier, en aquest talonari de factures o deute d'aquest Ajuntament provocat, com no, per la legislatura anterior en la qual governava un partit d'esquerres, està assenyalada des de l'any 2008. El que vol dir és que tota la deuda provocada en aquest dossier, tota la deuda provocada en aquest dossier l'ha provocat el partit que governava la legislatura passada. M'abstinc de dir quin és el partit, ja que la gran majoria coneixen quin partit era. Aleshores, no podem, per principis i per responsabilitat de partit i per mantindre's en la mateixa línia de coherència i de sentit comú que hem mantingut fins al moment, no podem favorir aquest decret, ja que no se'ns dona l'oportunitat de poder decidir el que fer en aquest decret. Simplement se'ns diuen, agarreu aquests diners, i vosaltres, quan agarreu aquests diners en uns interessos previs que sabeu que tindreu que pagar, quan se vos donen aquests diners, no us preocupeu, vosaltres ja sabrem a qui tenim que pagar, ni us preocupeu. Nosaltres per ahir no passem. No passem perquè el més coherent seria recibir l'Ajuntament aquests diners i en aquests diners nosaltres decidir com, a qui i quan li paguem a cada un. El que vol dir que no m'estendré molt perquè és absurde seguir el xoc d'un govern que està al moment, un govern central que està al moment, l'únic que ha fet ha sigut, com bé dit antes, bombardejar-nos augments d'impostos. Però sí li diré al Partit Popular que, com havent demostrat fins al moment, estem disposats a mantenir negociacions en plans d'ajustos que no signifiquen endeutar més al poble ni en crèdits ni en interessos a les banques, ni en crèdits ni en interessos a les banques. Tenim propostes, com ja hem fet, i venen reconegudes així, tot i que quan les fèrem hi havia gent que se'n ria en públic de que l'estalvi energètic era una absurdez, mencionar-ho, perquè apagar una faroleta o dos no anava a portar una viabilitat d'estalvi econòmic per al nostre municipi. Ara ja es donen compte que és megaviable, que s'està practicant en gran part dels municipis de tot el marc nacional. El tenim així en un pla d'ajust en l'Ajuntament i que no només serien capaços d'estalviar aquests 150.000 euros
que posen així, sinó que si en aquests 150.000 euros s'acceptaren les propostes que fèrem des del principi també, aconseguiríem doblar la reducció d'energia elèctrica al nostre municipi. Nosaltres, com he dit antes, no hem creat ningú deute a aquest Ajuntament. Arribem en idees fresques per a dir-li o aconsellar als que en aquests moments són aquí de govern que n'hi ha altres opcions que les d'endeutar en més deute del que ja tenim i més interessos dels que ja paguem a aquest Ajuntament i al poble de Silla. N'hi ha solucions. Fa falta valentia, fa falta gallardia. Però, clar, això ho diu un partit que no està manejant ni interessant ningú dels interessos que avui dia estan en el poble. No hem basat la nostra política en promeses personals o promeses generals, sinó basem el nostre ideari polític en el que creguem que és el més coherent i el més sensat. Dit tot això, però no estendrem més perquè les intervencions anteriors ja han sigut llargues, me reservaré, diré que no podem apoyar este pla, no podem apoyar este decret, però sí tenim a huerta la porta per a continuar aquestes negociacions que ves en escoltat, les negociacions que feu Espanya 2000 i que venen en els seus programes i en els seus díptics de campanya estan així. No eren tan descabellades. No hem vingut a oferir l'oposició, hem vingut a donar estabilitat, sense res a canvi. No demanem res. Venim a proposar, a donar idees, a no guardar-se-les en la xistera ni en la mànega, a posar-los a l'abast de l'equip de govern per a que tinga major fluïdes. Però vegem que expressades o plasmades en el paper estan un poc incompletes i serem capaços d'acabar de polir-les i acabar d'elaborar-les si l'equip de govern està dispost. En aquest decret no ens van a trobar, no ho veig incoherent, no volem apoyar aquells que han contribuït directament a enfonar part de la ciutadania del nostre país, que són les banques, que no tenen mirament, no han tingut mirament a l'hora d'apretar la tuerca quan l'han tingut que apretar als veïns del poble i als veïns i als conciutadans espanyols. No podem, quan vostès vulguin, estem disposats a parlar. Molt bé, moltes gràcies, senyor Vicenç Arrosa. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, no anaves a començar per així, però és obvi que cada regidor que parla, pues, com ha parlat l'últim, el senyor d'Espanya 2000, jo una vegada mig pactien ell que no mos ficaríem, però és que realment el que no es pot fer és enganyar a la gent. Entonces, jo el que vostè li dic és que quan li donen els informes, vostè llisca bé, és llisca, bé o mal, però llisca, i veurà que les factures que hi ha així de 3.800.000 euros, després direm si és molt, és poc, si són galgos podencos, n'hi ha més d'un milió d'euros que són del govern actual. Però bueno, jo crec que este no era el debat d'avui, però ja que ha dit que 3.800.000 que són del govern anterior al qual jo represente, doncs així n'hi ha un milió d'euros que si voleu ara les puc resumir totes, més d'un milió d'euros, ¿vale? Però no passa res. No n'hi ha tots tresoreria, doncs n'hi ha deutes, ¿vale? Però es té que dir la veritat. De 3.800.000 n'hi haurà 2.800.000 de l'anterior govern o 2 milions i un milió i pico d'este govern. Per què? Perquè no n'hi havia diners. Però es té que dir la veritat. La gent té que saber la veritat i que no li s'enganyi com està fent vostè enganyant la gent. Però tant, dit això, que era sols un matís, dit això, volia... S'està parlant últimament molt de la llei de transparència que vol ficar el PP. El Partit Popular ara ho vol fer tot bonico, però sí que és de veres que el més opaco que hi ha avui en dia en l'estat de tots els partits és el Partit Popular. Per molta llei de transparència que vulgui, per exemple, això que estem debatint avui així és dues vies, una que és el decret llei i una altra la quantitat de factures que estem parlant i la quantitat de les factures. El decret del que estem parlant, el real decret del que estem parlant, a data d'avui, a dia 28, encara no sabem del que estem parlant d'ací en aquesta taula.
han tingut una junta de portaveus anteriorment i estaven d'acord en que anaven a ficar-lo damunt de la taula perquè tenien que parlar i avui teníem el plenari, però que estava tan viu que ens falta molta informació. I realment el que ens està dient són dues coses. El primer punt, ens està dient aquest Real Decret, ens està dient que tots els proveïdors van a cobrar sí o sí. Per tant, anem a deixar les coses clares. Els proveïdors de Silla van a cobrar tots, absolutament tots. S'aprova si avui o no s'aprova, de quina forma es paga, cobrar van a cobrar. Això vull que estigui clar i si de nosaltres depenguera si cobren o no, vull que sàpiga també que nosaltres haurem votat a favor. Perquè ells no tenen ninguna culpa de que es deguen els diners. La culpa els tenim els polítics que som els que han creat aquest deute. Això vull també deixar-ho així damunt de la taula. Entonces el senyor Rajoy ens envia un real decreto, Montoro, de Guindos, qui siga, ens envia un real decreto a mitges i cada tres dies ixa la palestra un director general dient pues si no és el 5 serà el 6% i ara quiero un plan de viabilitat també perquè, claro, si no me das el plan de viabilitat, ¿cómo me vas a decir tú cómo me vas a devolver el dinero que yo te voy a prestar? Entonces, lo que nos están diciendo que hi ha dos vies. La primera via, jo te deixo tu els diners, els 3.800.000 euros, a un 5% d'interès. Però, clar, després s'entera el senyor... Després s'entera el senyor Botín i diu, escolta, però dis-los com se'ls van a tornar. I als tres dies i un a la tele i diu, no, no, però us teniu que fer un pla de viabilitat per a dir com anem a tornar els 3.800.000 euros. I el pla de viabilitat no és ni més ni menys que retalls en temes socials i en temes educatius i augmenten en impostos. I això és el primer. Un 5% que després, ara, tampoc està clar, i en la Federació de Municipis, diuen que si té que ser el 6 o el 7. Tampoc ho tenen clar, i estem avui votant això, i no ho tenim clar tampoc. Entonces, m'ho van a donar 3.800.000 euros a 10 anys, perquè ho diuen ells, en dos anys de carència, perquè ho diuen ells també, no sabem si és el 5 o el 6, i que tot això, extrapolat a números reals, estem parlant de 5.200.000 euros. Jo te'n deixo a tu 3.800.000 i tu me'n tornes a mi 5.200.000 en 10 anys. I els dos primers anys de carència, en un cinisme total, però total. Estos no dan puntada sin hilo, que diuen. No dan puntada sin hilo. Anem a donar els dos anys de carència per quan vinguin des darrere que s'agarren els machos. Perquè perquè tinguin les coses clares vostès, de 3.800.000 al 5% d'interès i dos anys de carència, a pagar en 10 anys, estem parlant d'uns interessos d'un milió i mig d'euros. Un milió i mig d'euros, que el qual vol dir que els 5.200.000 dividit entre 10 mesos, entre 10 anys, no n'hi ha que ser molt intel·ligent per saber que ens eixirà a Es de Silla pagar 500.000 euros cada mes, cada any, perdó. I després passem al segon punt, que és el que s'estava debatint així. És a dir, nosaltres sabem què és el que volen i a qui hem d'acollir-nos. I està clar que els proveïdors van a cobrar. Però ara ells ens donen una altra via i ens diuen, hi ha un segon punt que podeu acollir-vos a ell, però un segon punt que falta tot, o sigui, no n'hi ha res. Jo a vostè li dic que el segon punt és que si vostè no me fa el pla de viabilitat perquè jo li doni 3.800.000 euros, si vostè no me fa el pla de viabilitat, jo el passe al segon punt. I entonces li preguntem a la interventora o al secretari i de què va el segon punt i la interventora diu, mira, vos puc llegir hasta sí perquè és que més documentació no tinc. I què és hasta sí? I diu, pues que de les transferències que fa l'Estat tots els mesos als ajuntaments, que són en este cas 3.000 euros, pues no sé si te'ls llevarà tots els 3.000 o te'ls protegiran 10 anys, no ho sabem. Però com me vas a llevar això si jo no he de pagar les nòmines? Pues no ho diu, el govern no ho diu. Entonces estem així, en un buit, que no saben què fer realment. No saben què fer perquè el primer és hipotecar l'Ajuntament de per vida. I de per vida per què? Doncs perquè ens cobren 1.500.000 de 3.800.000, és a dir, un 70% ens cobren de més. Jo preferís que me paguen tots els mesos en més de 300, que me'n pague 250 i els altres 50.000 que es pague durant 10 anys. Preferís que això, però no me ho diuen. Però no me ho diuen, no me ho diuen. I quan no me diuen, doncs no puc. A mi el que em demostra això, i ara parlant en sèrio, és que també el PP ha entrat en el xoc europeu. Ha entrat en el xoc europeu el PP perquè a nosaltres resulta que estava parlant el company antes, Antonio Navarro, estava parlant
de que si antes governaven uns i fent una estimulaven l'economia donant 8.000 milions per donar empleo, que després entrarem a veure si aquests diners estan ben invertits o no, i això és austeritat, austeritat i austeritat. Mireu, n'hi ha un exemple, i no és a nivell espanyol, n'hi ha un exemple real que el podeu veure perfectament vosaltres. N'hi ha un exemple que és Europa i Estats Units. Europa està governada avui en dia per el que es diu vulgarment la dreta, per el que són els partits conservadors. Resulta que en Europa tenim un problema, que tenim molts països intervenguts, com és Irlanda, com és també Grècia, Portugal i tingueren també Islàndia, i aquests diners els ha ficat la senyora Merkel i el senyor Sarkozy, de la seva bolxaca. Què passa si Merkel i Sarkozy, en lloc de dir austeritat, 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 diuen vamos a dar dinero y vamos a inyectar dinero a la gente y a las empresas para que trabajen? Pues collons, pues que en lloc de tindre diners els bancs perquè els tornen, pues entonces no els tornarien. Entonces, en lugar de estimulación, lo que vamos a hacer es austeridad. Y ahora yo me anava a Estats Units, que es lo que estaba parlant. En Estats Units está creixent a un 2%, a un 3% intertrimestral, l'últim trimestre de l'any creixia al 3% el producte interior brut. I Estats Units està fent ni més ni menys que la política keynesiana, és a dir, està injectant diners al mercat. I la tassa de paro ha baixat un 2%, està fent tot el contrari que Europa, tot el contrari. I ahí tenim un exemple real, per què no ho fem? Està clar per què no ho fem, estem en un món globalitzat, estem en un neoliberalisme ficat que no podem actuar, sinó que són els bancs els que ens actuen, i també n'hi ha que parlar del tipus del 5% que ens volen cobrar, que se m'oblidava, i és importantíssim, i és una dada perquè és que ara estem en el tema del Fondo Monetario Internacional. L'altre dia injecten 140.000 milions d'euros als bancs, i els injecten a l'1%, injecten 140.000 milions d'euros a l'1% als bancs, i els bancs ara ens els volen cobrar, passant per l'estat espanyol al 5%, però així estem tornant-se locos o què? Però així estem boixos? Jo és que, de veres, jo estic indignat, no vol dir resignat, però estic de veres indignat, estic indignat perquè així pareix que o ens fan tontos o no ho entenc, no ho entenc. Per tant, no vaig allargar més en este primer torn de paraula, perquè en el segon torn de paraula segurament tindrem que parlar de les factures i tindrem que pagar el deute de l'Ajuntament, i només que vaig a dir, com és obvi i s'ha mostrat en la meva intervenció, que el grup socialista no va entrar a fomentar el neoliberalisme que volen entrar el Partit Popular, i per supost anem a votar en contra aquest punt. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Senyor Marco Zaragoza. Gràcies, senyor alcalde. Bona nit. Bueno, indignat, no sé per què està indignat el grup socialista, però bueno, anem a veure, indignat pot ser que estiguem nosaltres, jo sí que estic indignat. Indignat sí que estic perquè anem a tindre que defendre un punt que potser no tocaria estar així. I ara li diré per què, potser no tindríem que estar així i debatint de coses que no tenen sentit. Estem parlant d'Estats Units, de França, d'Alemanya. Jo voldria centrar-me en Silla, en l'Ajuntament de Silla. Llavors, apareix el Real Decret. Sí que m'agradaria explicar el tema del Real Decret, perquè així cada un pareix que dona la seva opinió i pareix que no, al final, dona la impressió que no està clar el tema del Real Decret. Llavors, el Real Decret, el que pretén el Govern de la Nació és intentar solucionar un problema que té actualment Espanya i més el municipi de Silla, que és una sèrie de comerços, xicotet empreses i autònoms que estan ofegats, que no poden eixir d'avant, no poden mantindre els seus treballadors. I això és una solució que s'està pretenint en aquest Real Decret, o sigui, un mecanisme de finançació per al pagament de les factures dels proveïdors que estan donant servici a aquests ajuntaments, i més a l'Ajuntament de Silla. Per tant, què es pretén en això? Doncs donar un valor d'oxigen, diguem, a totes aquestes empreses i al xicotet empresari. I al mateix temps el que s'està pretenint és acabar, diguem, amb la mala gestió que s'està portant
fins ara, i per exemple, en aquests 4 últims anys, per supost que s'ha portat una mala gestió, perquè estem parlant així de 3.800.000 euros de factures, d'unes factures que, com s'ha dit abans, no són la totalitat de les factures, encara quedaran factures que no han entrat en aquest Real Decret, i per supost que també tindrem així pendent el tema del pagament a associacions, els convenis que tenia pendent encara que estaven firmats per l'anterior equip de govern i que ara es tenen que pagar. Tot això ens va quedar encara pendent. Per tant, bueno, no s'ha parlat encara d'aquesta gent. S'han centrat en els proveïdors de 3.800.000, però hi ha que tindre en compte que ahir encara queda gent. O sigui, s'està fent un filtre per part de vostès i no volen tirar endavant aquest pla d'ajust que anem a proposar-los. Llavors, voldria que això també ho tingueren en compte. Per tant, sí que m'agradaria dir que aquest mecanisme de lo que es tracta és intentar que tots els ajuntaments, tot el deute que tenen pendent en les empreses, sobretot les xicotetes i les mitjanes empreses, que puguen cobrar el que es deuen. I el que puguen cobrar, i per això el que s'està fent és articulant el mecanisme per a que puguen aquesta gent mantindre's i mantindre el lloc de treball. Per tant, en què consisteix aquest Real Decret? Pues el que se pretén és fer un préstec a 10 anys, com sí que s'ha dit, en 2 anys de carència, a un tipus d'interès del 5%. Molt bé. Això suposarà una càrrega financera per a aquest ajuntament. Vale. I aquesta càrrega financera, el que anem a fer, el que estem intentant és fer aquest pla, aquest ajust de equilibrar el pressupost que anem a tindre durant aquests 10 anys. Llavors, aquesta càrrega financera, en què l'estem equilibrant? Pues bueno, ja ho hem explicat també en les anteriors juntes de portaveus i en la comissió informativa. No estem pretenint anar en retallons de personal, com s'està comentant. O sigui, s'estan prenent una sèrie de mesures que les considerem lògiques i que es deurien d'haver fet ja molts anys abans. Per tant, hem començat en aquestes mesures ja en el pressupost del 2012, hem ficat en funcionament una oficina de recaptació i aquesta oficina de recaptació esperem que els ingressos que fins ara s'estaven obtenint s'incrementen, el percentatge que no sigui tan reduït com fins ara estava. Al mateix temps, el que es pretén és i tot el deute que té pendent, que li deuen a l'Ajuntament, intentar recuperar-lo. Llavors, això és una de les mesures que ja estem portant al moment. Per tant, estem en eficàcia en la recaptació. Al mateix temps, bueno, no estem, en este pla d'ajust no estem en ningú moment portant a reducció de personal. El que sí que comentaren, que ja se porta en el pressupost de quan se parla, en el pressupost del 2012, estàvem per la gestió d'una relació de postos de treball en la que el que se pretén és adequar l'organigrama, l'estructura que té actualment el municipi, l'Ajuntament, a les necessitats actuals que té aquest Ajuntament. O sigui, anem un poc en una bona gestió de l'organigrama i de l'estructura que té l'Ajuntament. No estem per els despidos. Altra mesura que estem intentant implantar i que això ens reportarà també un ajust, un ahorro important, un estalvi, va ser el tema de conveni, la Diputació en la central de compres. N'hi ha, bueno, pues, com tots sabeu, hi ha moltes despeses en aquest Ajuntament que de lo que se trata és de buscar una sèrie de proveïdors que ens aconseguisquen una reducció en els preus que actualment s'estan ofertant una sèrie de proveïdors. Per tant, ahir també considerem que se pot estalviar i que estem ja portant a terme. Al mateix temps, també el que volem fer és gestionar més adequadament una sèrie de servicis i entre ells se'n troba la piscina coberta. Anem a veure de quina manera, a través d'una gestió integral, podem millorar i podem reduir prou el cost que suposa la piscina municipal. I per altra part, important, pues anem en el tema de l'eficiència energètica. Actualment teníem una penalització en les factures que estàvem actualment pagant a Iberdrola i aquesta penalització hem aconseguit ara eliminar-la, una penalització del 20%, i aquesta penalització ara l'hem eliminat, hem aconseguit canviar el proveïdor del subministrament de la llum
I això ens va portar un altre ahorro important per l'Ajuntament, ja que tindrem en compte que aquesta despesa en llum és de les més importants que té, que estan dins del pressupost del nostre municipi. Per tant, per ahir també estem estalviant. I al mateix temps estem portant una altra sèrie d'eficiència, buscant l'eficiència energètica a través de altres mitjans. Per exemple, en l'enllumenament públic ja estem manejant-se, ja n'hi ha a través de la Diputació, ja anem a fer anem a entrar en conveni en la Diputació per a implantar el tema de l'enllumenament públic i de l'eficiència energètica. Al mateix temps, també en l'enllumenament interior dels edificis. I, per altra part, altra sèrie de projectes que no depenen de Generalitat, projectes que estem anant a Europa per el tema d'implantació de LED i per el tema de tot enfocat a l'eficiència energètica. Per tant, este pla, com veuen, no es tracta de mesures dràstiques. El que estem fent és millorar, adequar la gestió que fins ara s'estava portant i continuar en la bona gestió del que estem portant a terme. Per tant, nosaltres anem a defensar el pla d'ajust, anem a intentar que isca este pla d'ajust, perquè considerem que és el requisit bàsic per a poder perquè l'Ajuntament continuï funcionant, perquè sí que és de veres que si aquest Ajuntament no li s'aprova en el ple aquest pla d'ajust, les conseqüències van a ser prou desastroses i prou complicades per a aquest Ajuntament. Les conseqüències poden ser que els treballadors de l'Ajuntament de Silla deixin de cobrar. El fet que no aprovem aquest pla d'ajust implica que ens retenguin la quantitat que mensualment està rebent l'Ajuntament com a participació en els tributs de l'Estat. Qualsevol modificació, qualsevol percentatge que ens reduïsquen d'aquesta quantitat mensual va suposar el no poder continuar en la gestió de l'Ajuntament. Estem parlant de pago al funcionariat com al dia a dia de l'Ajuntament. Els subministres bàsics no anem a ser capaços de fer front a aquests servicis. Per tant, sí que m'agradaria que replantejaren, que pensaren sobre la decisió o sobre les conseqüències de no portar endavant aquest pla d'ajust, perquè hem de tenir en compte que la no aprovació, les conseqüències seran importants i complicades per a seguir en la gestió de l'Ajuntament. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. A mi sí que m'agradaria entrar un poquet, ja que el regidor d'Hisenda ha entrat un poquet a parlar de les valoracions tècniques i el que és el pla de viabilitat, que així ningú grup l'està valorant si és bo o és mal. Podria entendre un poquet la valoració aquesta de dir si estem d'acord o no estem d'acord, perquè se pot llevar d'ací, se pot llevar d'allà. Això no ho estem discutint perquè, en teoria, veiem que tot el món, el tema de les mesures que han pres d'eficiència, si ningú diu el contrari, ara en la segona ronda d'intervencions, són les correctes. De fet, ja hi ha un partit que ha donat el vistiplau a aquestes mesures d'estalvi. El que sí que m'agradaria a mi remarcar és que això és una intervenció pura i dura de l'Estat. L'Estat ens intervé perquè així, durant els 30 anys de democràcia, han hagut mals gestors de l'Ajuntament de Silla. I aquestes són les conseqüències de 30 anys, això no vaig a parar-me si és la legislatura anterior, així són 30 anys de mala gestió, endeutant-se, fins al punt que arribarem a final d'any i ja no teníem, a banda de pagar a proveïdors, ni per pagar les nòmines dels treballadors, que és el bàsic de l'Ajuntament. O sigui, després de deixar pagar a tot el món, l'últim en cobrar és l'Ajuntament, els treballadors de l'Ajuntament, i de fet així anava a ser, se quedaren sense cobrar. Per tant, ara ens penalitzen. Si fórem un Ajuntament
com el de Massanassa, que té un remanent positiu de 4 milions d'euros per a gastar en el que huiga durant este any, o fórem un ajuntament com el de Carlet, o com el de Sueca, o com el d'Almussafes, si fórem ajuntaments comissos que s'han dedicat a gastar el que tenen i no gastar el que no tenen, doncs fins a aquest punt en aquest ajuntament no hauríem arribat i, per tant, el decret este que ha tret l'Estat a nosaltres ni ens haguera vingut, ens haguera importat tres pets, però parlant així de clar. Però aquestes són les conseqüències d'una mala gestió de 30 anys de l'Ajuntament de Silla. I, per tant, desgraciadament, com bé ha dit el senyor Andrés, els veïns de Silla són els més desfavorits i són els que tenen que pagar les conseqüències de 30 anys de mala gestió municipal. Per tant, ara ens obliguen a pagar sí o sí. O sigui, paguem o paguem. Una intervenció de l'Estat pura i dura. Per tant, n'hi ha dos vies per a anar a aquest pago de proveïdors, perquè els proveïdors van a cobrar, com bé ha dit el portaveu del Partit Socialista, els proveïdors van a cobrar. Entonces, o demanem un préstec que estem endeutats hasta les orelles, com bé ha dit el senyor Antonio Navarro, tenim a dia d'avui un deute de 15 milions d'euros en processos bancaris, doncs ens autoritzen a endeudar-se encara més, perquè si no, aquesta operació no haguera fet falta anar a Crèdit Xico. Si haguérem tingut un deute zero en l'Ajuntament, doncs conforme entrem, demanem 3 o 4 milions d'euros, paguem a proveïdors i arranca l'Ajuntament. Però com estem endeutats fins a les orelles, 15 milions d'euros és la deuta en els bancs, doncs l'Estat ara ens autoritza a aquests dos milions d'endeutament. O bé, un préstec a 10 anys, el qual porta un pla de viabilitat, que així repetir, ningú s'ha parat a discutir-lo si és bo o és roïn, o el plan B, que és a el que vostès volen que anem, al plan B. I és la meva pregunta. Vostès se creuen que el pla B, que efectivament tenen tota la raó del món, l'Estat no especifica què va passar. Ara, si ens diu que van a cobrar-se els interessos, van a cobrar els gastos de gestió i el que no ens diuen és el pla de devolució d'aquests diners a l'Estat. Si és en 10 anys, doncs ens vindrà el millor de categoria perquè serà igual que el Crèdit Ico, però si és en 2 anys o en 1 o en 3, doncs el que ens fa a l'Ajuntament és acabar-nos d'enfonar ja i pegar-nos la puntilla ja i d'ací 2 mesos tanquem la paradeta i se n'anem tots a casa. Entonces, jo crec que ningú se creu així que el plan B és millor que el plan A. Jo penso que, o sigui, si ens diuen que heu de tirar per ahir a l'Estat, és perquè hem de tirar per ahir. Perquè el que no vaig a per ahir, des que està malament, repetís, perquè hi ha ajuntaments que han fet els seus deures i tenen molt bona gestió, des que estem en la UBI ja i a punt de desconnectar-nos la màquina perquè estem morts, ens diuen o tireu per ahir o tireu per ahir. Entonces, entren soles 3.800.000 euros, queden moltíssimes més factures per pagar, que de fet donaré en compte, si no en el pròxim plenari, quan tinguin ja feta la mateixa relació de factures, perquè com bé ha dit el regidor d'Hisenda, doncs queden factures a 3 tipus de proveïdors que no han tratat així, queden fiances de gent que ha pagat la seva llicència d'obres i ha depositat una fiança, queden subvencions en ajudes socials, queden subvencions en beques de menjador, queden subvencions en associacions culturals, queden la puntilla que són quotes d'urbanització de polígons industrials que estarem parlant per uns 2 milions d'euros, o sigui que ja sols el polígon del Ratxodal tinguem 900 i pico mil euros. O sigui que els 3.800.000 euros així no s'han acabat. El llistat que queda serà igual o més gros que el que n'hi ha ahir. Per tant, jo sí que es demana un últim esforç. Com bé han remarcat tots, acordarem tots el tema de les ordenances, acordarem tots el tema del pressupost. Estic molt, a banda de jo, crec que el poble en general també té que estar molt agraït de la col·laboració de tots els partits polítics i jo sí que es demana, per favor, un últim esforç. Un últim esforç per a seguir endavant en això,
perquè ja es comenta, jo estic amb vostès que haurien de haver donat més informació per al plan B, en això es dona tota la raó del món, però jo crec que és evident que el plan B no va ser millor que l'A. I anar al plan B significa, ja no, com bé ha dit el regidor d'Hisenda, pagar als treballadors, perquè ells, repetim, que són els últims que es queden per cobrar, però això implica que l'Ajuntament, si ara en este pago a proveedors i en una millor eficiència de la recaudació, en el conveni de la Diputació i en la participació de tributs de l'Estat, doncs puguem ficar-li un poquet de gasoil al motoret i arrencar el motoret perquè poquet a poquet vaig arrencar, doncs això significa el continuar conforme continuàvem abans, que els proveedors continuaran sense cobrar, ens seguiran sense subministrar material perquè no tenen ninguna garantia de cobro i arribarà un punt que, com a últim, els treballadors de l'Ajuntament deixaran per cobrar les nòmines. Llavors, així, jo penso que és el que acabo de repetir, es demana un últim esforç perquè això, si volem per el bé del poble, comencem a arrencar altra volta el motor i poquet a poquet tornem a funcionar, que els proveedors que servisquen a l'Ajuntament comencen a cobrar les seues factures que presenten a l'Ajuntament, o continuar en la paralització de l'Ajuntament i veure fins on arribem. Si el dia 30 de maig, després de deixar pagar a tots els proveedors, ja no podem pagar les nòmines, doncs mira, farem una rifa o farem el que sigui per treure diners d'on sigui, perquè ja es dic, jo penso que està molt bé reivindicar-se i apretar al Partit Popular i dir-los que el decret este pot ser que sigui a pressa, corregudes, ens donen poc de temps. De fet, la pobra interventora, ja vam veure ahir la comissió informativa que l'hora que tenia que començar no començar perquè encara estava acabant de rematar-ho tot. De fet, la nostra intenció era retrasar més el ple perquè tenim fins al dia 31 de març per a presentar-ho, però per deferència a companys que no poden estar així, havíem intentat fer el ple no avui, no retrasar-lo més. Per tant, penso que això és una coseta d'un últim esforç, perquè a banda de està molt bé i me reafirme en el que vostès han dit de demanar-li i ser de milió d'euros que ens deuen de la Generalitat a l'Ajuntament, però no serà per pagar part d'aquests 3.800.000 euros que hi ha així, sinó per pagar els milions i pico d'euros que continuen sense pagar. O sigui que aquest diner no se'l tindrem en gaire per gastar-se coses futures, sinó per continuar pagant coses que anteriorment estan per pagar. I ja torno a remarcar, això no és una qüestió, encara que n'hi hagi factures de 2008 al 2011, que si un milió són de l'equip de govern actual, perquè no n'hi havia tesoreria, 2,5 milions de l'equip de govern anterior, això és una mala gestió de 30 anys de l'Ajuntament de Silla, que ha arribat a un punt i final per part tant de l'Ajuntament de Silla com el resto de municipis de l'Estat espanyol, i que ha entrat un govern que té o que els espanyols han depositat la seva confiança per a que adopte les mesures que crega oportunes per a ficar això en ordre, i per tant ens pareixerà millor o pitjor, però això és el que n'hi ha i és el que hem de fer, acatar el que l'Estat diu i ficar en marxa l'Ajuntament, que és el que el poble necessita, tornar a funcionar i que poquet a poquet l'Ajuntament de Silla continuï la seva activitat normal com deu de ser, tant aquest Ajuntament com els altres. I per tant es demana això, un últim esforç, sé que és complicat però és el que n'hi ha que fer. I per la meva part res més, comencem altra volta la segona ronda d'intervencions i senyor Valentín, vostè té la paraula. Sí. Vamos a ver, se nos dice que hay dos opciones, plan A, plan B. Plan A es el Real Decreto, que se nos dice que tenemos que acatar, y la opción del plan B, no sabemos lo que puede pasar. O sea, yo siempre que he participado en una votación y tengo diferentes opciones,
sé en cada una de las cosas lo que estoy votando. El problema es que aquí el plan B no sabemos ni está definido en ningún real decreto. Por tanto, presuponer o que tengamos que entender que el resultado va a ser más negativo, pues si es así, que lo hubiesen definido y hubiésemos tomado una decisión con todas las consecuencias. Por tanto, decidir qué es el plan al que tenemos que votar, simplemente por cuestión de forma, yo creo que no procede. Cuando se nos hace la descripción a veces de determinadas situaciones y se nos quiere hacer ver que este real decreto lo que quiere o pretende es... No volví a tallarte la intervención, pero me está adelantando un dato la interventora, que sí que me agradaría pues un momento paralizar el ple, un momento, y reunirnos en portaveus y explicar una coseta que me está comentando la interventora, ¿vale? Entonces, suspenemos un momento el ple y hacemos un receso y lo expliquemos. En caso es un dato, es una coseta prou importante.
Bé, continuem en el ple. Senyor Valentín, té la paraula. Bueno, pues como estaba diciendo, y un poco el receso nos confirma lo del plan A y plan B, ¿no? Tenemos un plan A que se nos dice que es el que tenemos que acatar, es el Real Decreto Ley, y un plan B donde realmente a fecha de hoy no sabemos o no tenemos toda la información suficiente para saber cuáles son sus consecuencias. Y de ese plan A todavía no lo seguimos sabiendo todo porque siguen apareciendo pues más información. Y supongo que el viernes, después de la aprobación de los presupuestos, pues se entiende que aparecerá más información que pueda decidir cuáles son los criterios y las consecuencias de cada una de las dos opciones. Pero también quería remarcar que a veces se nos hace una descripción y que a veces de tanto repetirla no la terminamos creyendo, ¿no? Se nos dice que este Real Decreto lo que va a hacer fundamentalmente es solventar las cuentas de y la falta de liquidez de la pequeña empresa y de los comercios autónomos que realmente no pueden mantener a sus trabajadores. Pues mirar, eso es falso. De este listado que tenemos aquí de proveedores que tienen deuda pendiente con este ayuntamiento, de los 295 proveedores que tenemos aquí, el 4%, es decir, 11 empresas, se llevan el 70% de la operación que nos quieren hacer que firmemos con cualquier entidad financiera. Es decir, es la historia, es el reflejo del sistema en el que vivimos. Es decir, un 4% se llevan el 70% y el 80% de los recursos de todos. Pues eso es lo que va a pasar en este ayuntamiento. 11 empresas, Eulen, Eifas, Agricultores de la Vega, Coages, Iberdrola, Europea de Servicios, Ballester, CAPS, La Caixa, Caja Madrid y la CAM, o lo que era la CAM, se llevarán aproximadamente 2.370.000 euros, el 70% de los 3.800.000 euros. Es decir, si nosotros recibiésemos aquí hoy el 1.000.000 de euros que la Generalitat nos debe, nosotros tendríamos dinero de sobra para pagar y resolver las cuentas de los pequeños comercios y los proveedores de nuestro municipio y de más de nuestro municipio que prestan servicios aquí. Por tanto, las cosas hay que decirlas, pero también claras y sin entrar en situaciones que parece que viene aquí Rajoy a resolver como el gran padre, ¿no?, ese mal ayuntamiento gestionado, principalmente con el pequeño empresario y autónomo de nuestro municipio. Porque, mirad, los principales proveedores a los que se le debe dinero, evidentemente, tienen, yo iba a decir que igual, pero creo que tanto más derecho que las grandes empresas como Iberdrola. Evidentemente, Imprimas, Cedillo, Palau y todo el listado de proveedores que han hecho que esos servicios en nuestro municipio se puedan prestar y que cuando hemos tenido un problema son los que nos han abierto las puertas, tienen todo el derecho para cobrar ya. Pero sus deudas no superan los 20 o 26 mil euros y solamente uno llega a tener una deuda aproximadamente de 40 mil euros. Pero con este Real Decreto, realmente lo que estamos haciendo es transferir dinero a las grandes empresas que prestan servicios en los municipios. Y porque además este Real Decreto es un Real Decreto indefinido, donde no sabemos qué es lo que estamos votando, creo que tenemos más que razones para votar en contra. Más que razones para votar en contra porque tenemos 1.000.000 de euros que nos debe de la Generalitat. Más que razones en contra para votar en contra porque, como se ha dicho, siguen habiendo más facturas pendientes para pagar. Y lo que yo creo también es que este equipo de gobierno hace un mes ese mismo plan de ajuste que se nos ha presentado aquí, que parte de él ya fue tenido en cuenta en los presupuestos que aprobamos en diciembre, unos presupuestos que fue aprobado principalmente con el consenso y la participación tanto del equipo de gobierno como de la oposición, reconocía un ajuste que era necesario
Y es realmente lo que aquí se nos está presentando. Por eso, la mayoría no hemos entrado a discutir el plan de ajuste. Aunque podamos tener matizaciones, aunque podamos discrepar de ese 10% de incremento de IVA que se nos va a aplicar, del IBI, que se nos va a aplicar también como medida urgente porque se aprobó el 31 de diciembre. Pero, señores, tenemos más que razones justificadas y fundadas para hacer un voto en contra de este Real Decreto. Y no nos tenemos que sentir responsables por un Real Decreto que nos viene impuesto sin ningún tipo de discusión, como comentaba el portavoz del Bloc, sin ningún tipo de debate y que, además, lo que hace va a ser intervenir las cuentas municipales. Por tanto, si las quieren intervenir, que lo digan claramente, que vengan e intervengan y, entonces, el resto de concejales, alcalde y corporación nos vamos a nuestra casa y que hagan como hicieron en Grecia, como han hecho en el resto de sitios, que son ellos los que nombran, los que tienen que dirigir la política del Estado, pues en este caso la política local. Y entonces que digan que la democracia en este país sobra. Muy bien, muchas gracias, señor Melero. Mire, señor alcalde, de hasta que ha arribat este Real Decret de la intervención del Estado de l'Ajuntament, una intervenció de facto. En aquest Ajuntament hi havia, vaig a dir que una sintonia correcta, que no perfecta, entre el govern i l'oposició. Com deia el senyor Valentín, el pla d'ajust, moltes de les mesures que estaven ahir van ser consensuades, tots estaven posant de la nostra part per reconèixer una situació dificultosa i prendre les mesures oportunes per a que això se solucionara i tots teníem aquesta voluntat. Ha sigut aquest Real Decret el que ens ha portat al ple més tens, encara que educat, res comparable a el que hi havia a l'anterior legislatura, del que portem de legislatura. Vostè deia que ens demana un esforç més. Jo li he de dir que en aquest cas a mi està demanant-me ja un poc massa. I li dic per què. Perquè aquest tipus d'operació entra en les antípodes ideològiques de lo que una formació con compromís pensa que té que ser el govern. I li dic, nosaltres no governaríem per Real Decret. Nosaltres, en ajuntaments que vostè ha anomenat així, hem intentat fer una gestió honesta. En alguns altres hem trobat el que ens hem trobat, com se ho han trobat vostès, i farem el que bonament puguem. Però allà on hem gestionat no aquesta legislatura, sinó també l'anterior, i vostè ha anomenat dos ajuntaments així, en concret el Musafes i Sueca, no s'ha hagut de demanar un duro. Perquè nosaltres tenim uns principis, i és el que jo li estic enunciant avui, així, en aquest consistori. La meva qüestió és una qüestió de principis. I el que vull deixar clar al poble de Silla, als treballadors d'aquest ajuntament, és que la responsabilitat de si no se paguen les nòmines, de si aquest ajuntament és intervengut, no serà d'aquest regidor, serà del govern de l'Estat espanyol. I haurà de ser el govern de l'Estat espanyol que haurà de vindre a donar explicacions als veïns i les veïnes de Silla. Ni tan sisquera estic dient que haurà de donar-les vostè, perquè vostè és tan víctima com sóc jo, és el poble de Silla i els seus ciutadans, de la situació en la que ens trobem. El que no se pot fer, el que no se pot fer, és deixar utilitzar la política de la por. La política de la por és, o vostè passa per l'aro que jo li dic, que és fer riques de sempre, per pagar-li als proveïdors, en l'anàlisi tan brillant que ha fet el senyor Valentín, respecte de qui va cobrar així més diners, o vindrà el llop. Però quin llop té que vindre? Digue'm vostè on està el llop, digue'm vostè si el llop mossega o no mossega. O millor encara, no me tracte com a un xiquet, no me tracte com a un xiquet, tracte'm amb respecte perquè jo soc un representant públic i part de l'Estat espanyol i vostè me tracta amb respecte i me diu quines són les opcions que jo tinc damunt de la taula. I això és el que li falta al Real Decret. Li falta respecte per a representants públics. Perquè anem a recordar una cosa. Així estan demonitzant a governs que han governat aquest ajuntament, a l'administració pública local, a la Generalitat, a les comunitats autònomes,
Però no obliden una cosa. Del dèficit que se produeix en l'estat espanyol, el 73% el produeix el govern, l'estat. I el 27% la Generalitat i els ajuntaments. En el cas dels ajuntaments no arribarà a ser ni el 5% del problema que té aquest estat. I justament som nosaltres els primers que paguem el pato. I és que tenim que fustigar-se i és que tenim que dir que som els malos de la pel·lícula. No som els malos de la pel·lícula. No ho som. En els pressupostos que demà eixiran, vostès veuran que no n'hi haurà ni un retall. És més, algun increment veurem en despesa militar. Hi ha coses que sí que hi ha diners. I tenim que pagar el pato nosaltres. I tenim que flagelar-se nosaltres. Doncs pues escolte, si volen que intervinguin a l'Ajuntament de Silla. I si no volen intervindre'l i confien en la responsabilitat de representar que ha triat este poble, que mos donen una eixida digna, que mos respeten, I si no, el que ha dit el senyor Valentín, agarrem, serarem a casa, que vingues un senyor, un tecnòcrata d'això, canvien ara, igual que han fet allí en Itàlia, sense eleccions i sense res, que se carregui la democràcia i que ho diguin a les clares. Si és que no n'hi ha més. El tercer punt que vostès han posat, que no estava en la resolució inicial, si és que vostès mateixa ho diuen en el que ens proposen. Manifestar la palesa preocupació i el rebuig de l'Ajuntament de Silla per la indeterminació del Real Decret sobre les condicions que hauran de suportar els ajuntaments. Claríssimament. La manifesta preocupació. La manifesta preocupació. Perquè s'estan tractant com si foren peleles. I una cosa que no suportarà aquest representant públic serà que el tracten com a un pelele. Jo assumiré les meves responsabilitats davant del meu poble i davant dels meus electors. Però no deixaré que ningú, baix una aura d'autoritat, me tracte com a un pelele. Una autoritat que, per cert, és una majoria absoluta que permet, aquests tipus de real decrets, una majoria absoluta que permet un sistema electoral manifestament injust on el 44% dels vots porten al 56% dels escanyos en el Congrés de Diputats. Això és el que permet aquest sistema electoral, que arribem al punt on arribem. I que no se puga participar per la resta de forces polítiques en el debat de les coses. Jo per ahir no passaré, senyor Serafín, per això li dic que és una qüestió de principis, el meu ja és una qüestió de principis, és una qüestió de no suportar, la falta de respecte. I entrant en el pla d'ajust, és de veres, que no hem entrat a la primera intervenció, perquè la majoria de les coses que estan en el pla d'ajust són coses que les hem parlat per activa i per passiva, que són coses raonables, són coses que se tenen que fer, són coses en les que nosaltres estem d'acord, amb matisos. Per exemple, quan parlen de la relació de llocs de treball, els 12.000 euros, doncs no tenim un desglosse d'on se van a traure. I bueno, doncs el fiquem en quarantena, però el fiquem en una quarantena de donar-li a vostè l'oportunitat que m'ho expliqui. Però és que el pla d'ajust, és només una excusa, per a demanar el préstec i per a portar-li als bancs i el pla d'ajust per a que sàpiguen que van a cobrar. Si és que el tema al final sempre és el mateix, que cobren és de sempre, és que van a fer-se rics a costa de ciutadans d'aquest país. I mentre a nosaltres ens apugen la llum, ens apugen el 2% en l'IRPF, la reforma laboral és que ja no vull ni parlar, demania una vaga general, la reforma laboral és per tornar-se loco. Mentre tot això està passant, resulta que nosaltres hem de fer un pla d'ajust perquè el senyor Botín, el senyor González, el senyor Rato se'n vagin a dormir tranquils. Ja no perquè no van a deixar, van a cobrar el que es diguem, sinó per el que van a guanyar, que és el que els interessa d'ells. Jo per ahir no passa, senyor alcalde. Li ho dic en sèrio, va contra els meus principis i me pot. I ja li dic jo que si jo esta nit votara a favor d'aquestes circumstàncies, este regidor no dormiria en tota la nit. Perquè va en contra de totes les coses per les que jo he lluitat des que als 18 anys me vaig afiliar a un partit polític. Va en contra
de totes i cada una d'elles. I això no ho puc votar. I vostè entendrà que una posició com la meva tinga que ser ixa i que no puga ser una altra. Dia el senyor Marcos, i acabe, perquè no vull fer-me més llarg, que ens van a penalitzar. Però per què ens hem de penalitzar? Però què som xiquets de bolquers que si no mengem la papilla ens hem de pegar al cul? Doncs si hi ha un principi fonamental, que és el de col·laboració entre les administracions públiques i l'Estat espanyol, en contra de demanar-nos el que ens està demanant, ens hauria d'estar ajudant per eixir de la situació. Si el que volem tots és treure a l'Estat espanyol, a l'Ajuntament de Silla, a la Generalitat Valenciana, de la situació tan nefasta en la que està. I després assumirem les responsabilitats penals, electorals, les que siguin que tinguem que assumir com a representants públics. Però que no ens diguin, que no ens diguin que si no ens portem bé, ens pegaran al cul. Doncs jo per ahir no passa. Què vol que li diga? Molt bé, moltes gràcies, senyor Navarro. Després d'escuchar el dramatismo con el que usted expresaba la situación a la que nos llevaba incluso el propio decreto, todavía entendemos menos por qué aprobamos esto. Todavía lo entendemos menos por qué lo aprobamos. Nosotros somos de los que creemos que no hay plan A y plan B, hay un solo plan. Un solo plan. Que es el que el gobierno del PP presuma del pago a proveedores a costa de la espalda de los vecinos de nuestro pueblo, en nuestro caso. En el año 2009 había crisis y en el año 2010 había crisis. Y la propuesta política de gobierno del PP de la Generalitat, porque no es una cuestión en este caso ideológica en este momento, la propuesta del PP de la Generalitat y la propuesta del PSOE desde el Gobierno central, era una apuesta de inyección económica directa a los municipios, sin coste alguno. Es curioso que el PP, que está gobernando en autonomías y que está gobernando en municipios, se despierta de la noche a la mañana cuando llega al Gobierno y descubre que no, que es lo contrario. Que ahora lo que hay que hacer es penalizar a los municipios. Y la deuda que tiene este ayuntamiento, reconocida en estos documentos, de 4 millones, 3.800.000, el Gobierno del PP, con su decreto, no la convierte en 5 millones. Nos da 1 millón de deuda más gratis. Esa es la ayuda. La ayuda del decreto del Gobierno del PP es que tenemos 1 millón más esta noche encima de la mesa a partir de ese decreto. Y decimos que no hay ni plan A ni plan B porque lo tiene clarísimo. O nosotros nos acogemos, si al final ocurre, porque nosotros pensamos que no ocurrirá, y solicitamos nosotros voluntariosamente la deuda, y nos vamos, que entramos al banco para pedir los 3.800.000 y pagamos 5 millones después, somos nosotros los responsables. Y si no lo hacemos, ¿qué va a hacer el Estado? Pues lo va a hacer por nosotros. ¿O es que el Estado va a coger la deuda de este ayuntamiento y la va a pagar solidariamente? Agarrará al fondo que ha creado para que pida el crédito y con el aval del Gobierno o del Estado pague la deuda de este ayuntamiento al 6 o al 7% exactamente igual. Pues por lo tanto, si he de suicidarme, pues que me apuñale el Estado que quiera apuñalarme. Yo decidiré cómo quiero morir. Y mire, de 4 o 5 millones hay mucha diferencia. Y a este plenario se le pueden pedir cosas, pero seguramente hay excesos en los cuales ustedes no pueden pedirnos. Cuando se aprueban los presupuestos del año 2012, estamos haciendo un plan de ajuste. Estamos haciendo un plan de ajuste. Si el plan de ajuste que ustedes presentaran fuera desligado de este tomo de facturas, pues lo discutiríamos. Lo discutiríamos. Pero es que el plan de ajuste que ustedes van a aprobar con sus votos, con los demás o con la abstención, conlleva directamente aceptar estas facturas de por sí, aceptar de por sí el juego del plan de ajuste y, por lo tanto, la operación de crédito, por el valor que sea, porque ya se está aceptando.
Lo que luego se aceptará 15 de mayo o cuando toque será la definitiva. Pero hoy, en cuanto se apruebe por los votos que sean este plan, ya se está aprobando todo. Ya se está aprobando la operación de crédito y estamos aprobando los 5 millones. Y mire, eso de que no se puede hacer nada porque es que el señor Rajoy no va a cambiar, pues a mí, como usted dice, me la trae el pairo. Si quiere cambiar, como si no quiere cambiar. Mañana hay una huelga general y tampoco va a cambiar y yo iré a la huelga. Y hoy hay encima de la mesa un decreto y yo democráticamente votaré en contra. Me rebelaré democráticamente contra eso. Porque si no nos rebelamos no podremos cambiar, porque nada se puede cambiar entonces y nadie se rebela. Democráticamente. Mañana nos rebelaremos contra una reforma laboral y hoy esta noche nos rebelamos contra un decreto que perjudica a los vecinos de nuestro pueblo. No los beneficia. No beneficia a los vecinos de nuestro pueblo. A los vecinos de nuestro pueblo esta noche ustedes, si lo aprueban, le estarán endosando 1 millón de euros de deuda más. Eso es lo que harán esta noche aquí. Si alguien lo tiene que hacer, que lo haga el Gobierno central, que se lo explique él a los vecinos, que él le quite esos privilegios, esos derechos que tienen los vecinos ahora. Pero no se atreve. Tenemos los ayuntamientos para que hagan la política impositiva que el PP, con su programa electoral, no se atreve a hacer a nivel estatal. Y es curioso. Primero le regalamos o le prestamos a los bancos 150.000 millones de euros. Después nosotros avalamos que el Banco Europeo al 1%. Y cuando los ayuntamientos o los municipios necesitan, hemos de pasar por los bancos al 6, no al 5, y ya veremos en qué queda, por cierto. Es decir, que esta noche, si se está produciendo igual en todos los ayuntamientos de España, el PP, el Gobierno del PP, está inyectando a los bancos de España, si son los 9.000 millones, cerca de 2.000 millones de beneficios limpios. Esta noche, cuando, levantando la mano, endeudemos a todos los vecinos del Estado español en 2.000 millones que van a ir gratis a los bancos. Esos que además se quedan con la vivienda cuando no se pueden pagar. Pero esta noche nosotros hacemos ese esfuerzo y luchamos por ellos. Y esta noche, si ustedes lo aprueban, lo que están haciendo no es un plan de ajuste, es que seguramente nos estrujarán las costillas a todos los vecinos en los próximos años, económicamente. Porque el presupuesto de este año es de 12 millones. Seguramente cuando acabemos el año estaremos en 11 y no en 12. Y los ingresos que preveemos seguramente no serán, porque la crisis no se ha acabado. Y los gastos previstos ya van más por encima de los previstos, porque hay personal y hay actividades que estamos viendo que se están haciendo y no estaban presupuestadas. Con lo cual, el déficit diariamente está creciendo en este municipio. Y los ingresos que vamos a recibir a lo largo del año no van a ser los 12 millones que estaban estipulados. Si de los 12 millones que estaban estipulados, que nosotros pensamos, y en el mejor de los casos, incluso en alguna previsión, habríamos leído que se iba a 11, resulta que con esa operación que esta noche ustedes van a aprobar, de los 15 millones y medio de deuda, ustedes las van a llevar como mínimo a 20 millones y medio de deuda, que empezaremos a pagar ya. De 15 y medio, esta noche, la subimos a 20 millones y medio. ¿Y ello qué supone? Va a suponer que en este curso, el 19%, 2 millones de euros, van a ir a pagar esa deuda, el 19%. Con la plantilla que tenemos y reduciéndola, con esa previsión que ustedes tenían, el 55% de lo que quede se va a plantilla para la vida, para el consumo, para suministros, para gasto corriente, nos quedará el 26. Y entonces se planteará lo que los periódicos una y otra vez dicen y el propio Montoro decía en algunas de sus intervenciones. Hay que eliminar asesores, hay que disminuir sueldos de los funcionarios, hay que eliminar puestos de trabajo y hay que eliminar gasto corriente, porque no se va a llegar. Pues si eso lo hacen ustedes, ustedes esta noche serán los que tendrán que hacer eso. Nosotros no queremos participar de esa política. Y es que esta es la única que se puede hacer, mire usted, no. Esta es la única que quiere hacer el PP. Hay más políticas que aparte de las del PP. Hay más políticas. Incluso hay PPs diferentes,
con otras políticas también. Este no es el único camino, no es el único camino que hay. Nosotros lo que le decimos es que no se debe de votar. Hay que votar en contra de esta propuesta y hay que rebelarse contra esta injusticia que se va a hacer en este municipio, que es el que nos toca a nosotros. Con independencia de si los proveedores son los culpables o los inocentes. En los proveedores habrá de todo, habrá de todo. Y habrá quien se fiaba más o menos de los gobiernos que había. A lo mejor lo que tendrían ustedes que empezar a cambiar o los gobiernos estatales que no se lo plantean, cuando hablan tanto de transparencia y participación, es la cerrazón que tienen a la hora de las elecciones locales con listas cerradas, con la nula participación de los ciudadanos a lo largo de 4 años, con la permisividad a la hora del transfugismo político, con la irresponsabilidad política y económica de todo esto. ¿Sí? Todo eso también cabe aquí. Todo eso también cabe aquí. Cabe aquí todo eso. Por lo tanto, nosotros votaremos en contra. Y lo que esperemos es que, frente a la propuesta de usted de que reconvertir, si alguien se había reconvertido, nosotros le proponemos que se vuelva al principio y que no sea corresponsable de endosarle a los vecinos de Silla esta noche 1 millón de euros más de deuda. Molt bé, moltes gràcies, senyor Andrés. Sí, gràcies. Pues nosaltres, a diferència de lo que deia el portavoz del bloc, que no n'hi ha responsables, nosaltres busquem responsables i responsabilitats. Som un partit que sorgim del gran descontent que s'està generant en la nostra nació i en este cas, en este poble que ens ha tocat l'orgull de representar. I una de les coses que busquem, una de tantes coses que busquem són responsables i responsabilitats. Fa un ratet, en la meva primera intervenció, havia pensat ser suau, no entrar pegant a dos mans, com se sol dir, quan no s'obren motius a un partit com el nostre, sense ningú antecedent negatiu en el que refereix a polítiques municipals, no han endeutat mai al poble, es dedica ja una legislatura i el que portem d'esta a portar, proposar de manera noble, sense res a canvi, com bé he dit antes, i que de colp i de repent se me tache de mentirós i se me falte el respecte, diguem-me que sóc un mentirós per algunes al·lusions que he fet en la intervenció anterior, no ho vaig a permitir. No ho vaig a permitir. Se digna el portaveu del Partit Socialista a dir-li mentirós al portaveu d'Espanya 2000. Digue'm vostè quin interès tinc jo en dir mentires així quan som l'únic partit que no té ningú antecedent negatiu, quan som l'únic partit que no ha endeudat tan siquiera una peseta, ni un euro, ni un cèntim a este consistori, i l'únic que ha fet i ha demostrat en els 4 anys anteriors de legislatura on m'he captat bé d'informació, m'he captat bé d'informació sobre les gestions que s'estaven fent així, l'únic que ha fet ha sigut proposar de manera noble aportar i quan t'he vist per part de l'equip de govern, siga del color que siga, alguna proposta coherent i sensata, este regidor i en esta legislatura estos dos regidors han votat a favor, sense res a canvi i desinteressadament, només buscant l'interès i la millora de les condicions de la vida del nostre poble. Per a que ara arribi vostè i em tache i em falte el respecte a mi, diguem-me que sóc un mentirós. Digue'm vostè quin interès tinc jo en dir mentides. I si m'he enganyat perquè algunes factures són del 2011... Si algunes factures són de 2011 i corresponen a esta legislatura, disculpen vostè, però és que ara farà falta entonces que jo acabi el meu discurs informant al poble de que la deuda que té aquest ajuntament no són estos 3.800.000. La deuda fàcilment puc alcançar els 20 milions d'euros. Els 20 milions d'euros.
senyors veïns de Silla. I com bé ha dit el senyor alcalde anteriorment, recau la responsabilitat en els 30 anys de democràcia i de gestió política d'aquest ajuntament, dels quals 30 anys, més de 20, han sigut a càrrec del Partit Socialista Obrer Espanyol. El que vol dir que d'aixòs vora 15 milions que no estan en factures, però sí se deuen al banc, dels quals se paguen anualment més de 500.000 d'euros d'interessos a la banca, els ha produït el seu partit. I vostè encara me diu a mi mentirós perquè m'he pogut enganyar en alguna factureta. Com s'atreveixen a clavar-se en el meu partit? Com s'atreveixen a clavar-se en el meu partit si vostès són els primers que haurien d'apoyar este pla d'ajust i este préstec que demana i que proposa l'equip de govern? Perquè vostès tenen la major responsabilitat junt a l'altre partit majoritari. Segurament molta més. Segurament molta més. Segurament molta més. I encara me tachen a mi de mentirós. Es tenia que haver ahorrat ixa parauleta. Jo, com s'ha donat compte, només informant, no practique ninguna descalificació, ni done la baixea d'ací en públic i en un consistori municipal descalificar, descalificar. N'hi ha a persones que per lo vist se li dona prou millor. Jo no vaig a caure. Deixaré que el que sàpiga entendre's d'aquesta manera seguisca fent-ho. Jo no seré el que ho faci. Quan parlen vostès d'aquests països que han estat intervenguts, segurament el que més aplaudim des del nostre partit sigui a Islàndia i li dedique un aplauso des d'ací. Perquè Islàndia ha sigut l'únic país capaç de, en un referèndum ciutadà, endurir les penes per gestions i responsabilitats, que és el que el meu partit demana. Què és el que el meu partit demana? I qualsevol treballador en la seva empresa, qualsevol treballador de a peu, pateix una responsabilitat per fer una mala gestió i una mala producció al seu lloc de treball. I és el que nosaltres demanem. I és el que nosaltres demanem. El meu company i jo, a part de ser companys en la política, companys d'ideal, som companys de faena. I sabem de sobra que quan hem cometut o hem comès alguna deficiència en el servici que prestem, hem sigut immediatament sancionats d'empleo i sueldo. 2, 3, 5, com a tots, com a tots. No demanem res descabellat. No demanem res descabellat. Ara, si en alguna ocasió hem patit este mal fet, ens ha valgut de sobra per a no tornar-lo a cometre més. Ens ha valgut de sobra. I han sigut minuciositats, oblidar els grillets, oblidar el mocaor de la uniformitat, oblidar detallets, res que hagi perjudicat el funcionament de l'empresa o res que hagi produït unes pèrdues considerables en el benefici i la facturació de l'empresa. I aplaudisc novament a Islàndia perquè no només ha aconseguit este repte, que és el que volem aconseguir nosaltres, sinó que, a més, està produint un augment del 3% en el seu creixement econòmic. Ha aconseguit que tots els banquers còmplices del desastre econòmic del seu país estiguen empresonats a espera de juí i de rebre aquestes responsabilitats que tenen de la seva gestió. I el mateix que ha passat en banquers ha passat en polítics. I segurament el nostre país necessita una d'aquestes. Ho vaig dir en el plenari anterior que jo ni el meu company creiem en esparxeos a algo que ja està mal fet, com ha dit l'alcalde, durant 30 anys. Creguem que això necessita d'una renovació quasi completa. I bé li dic que no tirem pedres en l'aire ni parlem per parlar,
però sí que farà falta, si aquest moment arriba, partits que no tinguin cap antecedent negatiu, tinguin les idees clares i sàpiguen mantenir-les fins al final. Una vegada dit això, per a defendre la meva honorabilitat, que han volgut d'alguna manera posar en dubte, parlaré de que el pla d'ajust, el 50% són fiels a aquest pla d'ajust. Són fiels, perquè part d'aquest pla d'ajust hem tingut l'orgull de poder participar-lo conjuntament a el que proposava l'equip de govern. Però és que l'altre 50%, que és en el que fa referència a les pujades tributàries, no hem estat d'acord. No hem estat d'acord. Quan parlem en el pla d'ajust de l'augment de l'IBI, negociarem en l'equip de govern, participant el portaveu d'Esquerra Unida, en bones idees, per cert, no tinc res que dir, la gent dirà, ui, com pot ser que dos partits de centro puguen arribar? Pues sí. Quan parlem dels interessos del poble, que és el que ara estem jugant i el que n'hi ha que jugar ara mateixa, no té que haver ideologia per el mig, ni tenen que haver rivalitats ideològiques, sinó un final comú, que és el benestar dels nostres ciutadans, que és el que vol aquest senyor, el que vull jo, el que imagina que volem tots els que estem així i el que en aquest moment demostrarem. Vàrem negociar, vàrem aconseguir reduir un 10% d'augment, però Espanya 2000 no queda satisfet perquè tenia més propostes a fer i no li queda més remei que abstindre's sobre haver participat en aquest pla d'ajust. A lo que alguns sí votaren a favor i s'aprova. No estem d'acord en les apujades, sí estem d'acord en totes aquestes restriccions o en totes aquestes reduccions de gastos que pensem no han estat treballats en totes aquestes legislatures anteriors, no han sigut valorats que estàvem superant el gasto que podíem recaudar, no han volgut fer cas o han fet cas omís durant 4 anys, que és el que he tingut el gust de participar, previs avisos per part de tota l'oposició del Partit Popular, del Bloc, del Verd, dels que estàvem en aquest moment aconsellant directament que no aprovaren en el seu consejal trànsfuga, com bé repeteix contínuament el portaveu del Bloc, li aconsellaven que no aprovara algo que només anava a repetir i a repercutir en el que tenim avui en dia. Un desarreglo total. Un desarreglo que no sabem si serem capaços d'arreglar només que endeudant més. Per favor. Treballem, reajustem, siguem capaços de ser responsables en les nostres possibilitats, perquè siguem responsables en les nostres possibilitats, serem capaços de, poc a poc i bonament, pagar a tots aquells que li diguem, senyor Valentín, siguin grans empreses, siguin xicotetes, perquè les grans empreses guanyaran més, però també presten serveis que també són de vital importància per al funcionament dels ajuntaments. No s'enganyem. Jo sé que sempre intentem eludir un poquet el més dèbil, però cobrar tenen que cobrar tots. N'hi ha possibilitats, i ho diu Espanya 2000, n'hi ha possibilitats de reajustar aquest pla d'ajustos i en passeig de tortuga, però ben pegats, anar quadrant tot allò que està desquadrat durant 30 anys, com bé ha dit antes l'alcalde, però no endeudant més, i menys en aquestes condicions. Si marcaren altres condicions, inclús podríem parlar, però en aquestes condicions, en unes condicions de recapitalitzar a la banca, que ens fa mal a les famílies i sobretot als joves cada dia més, aixina no se pot.
En fi, antes de pujar a la celebració del plenari, em donaven una notícia de la que jo tenia coneixement, però no sabia la xifra exacta. I és que el desarreglo del nostre país està arribant a tal punt que a dia d'avui ja n'hi ha 1,5 milió d'espanyols, 1,5 milió d'espanyols que ha tingut que eixir d'Espanya per a buscar-se faena en l'estranger. Valga que me dóna ganes de plorar. Un tio dur té ganes de plorar per el seu país. I així no ho sé i així no ho dic. No endeutaré ni participarem en l'endeutament major del nostre municipi. Participarem en plans de reajustos. Donarem la cara i serem responsables sobre no tindre per què ser o perquè nosaltres no hem provocat aquesta situació, però ho serem. Però en mesures que no vagin en la línia d'augmentar més l'endeutament i sobretot que no vagin en la línia de recapitalitzar i pagar més interessos a les banques privades. Molt bé, moltes gràcies, senyor Vicenç Arosa. Moltes gràcies, senyor alcalde. Toca contestar-li al regidor d'Espanya 2000. Toca contestar-li perquè s'ha ficat molt eufòric. Diu que li di mentirós. Mire vostè, jo cada vegada que vostè s'enganya, com vostè diu que s'ha enganyat, cada vegada que vostè s'enganya, jo el tinc que rectificar. Si vostè diu que això és dir-li mentirós, doncs li diré mentirós totes les vegades que vostè s'enganya. Perquè la gent té que saber la veritat. La meua llum de mi estava a ofendre-lo a vostè. Però si vostè diu una data que no és correcta, jo el tinc que rectificar. Si això vostè l'ofèn, doncs escolta, ho sent molt, però jo tinc que rectificar, entenga-ho vostè. D'acord? No vaig entrar més en aquest tema. Respecte al pla d'ajust, que és el que estàvem parlant antes, respecte al pla d'ajust, nosaltres veiem que les coses que s'han ficat així damunt la taula no són coses de l'altre món, són les directrius que tots els ajuntaments estan utilitzant en reducció d'augment d'impostos, és normal, n'hi ha que treure diners d'algun lloc, en reducció d'horaris, per exemple, en llocs públics com poden ser la piscina municipal, en eficiència energètica, sí, és tot el que tots els ajuntaments estan ficats, vosaltres pues, ho veu normal, és també d'on es pot treure. El que passa és que el que no podem fer, i és el que jo li diria a vostè esta esprà en comissió de portaveus, el que no podem fer vosaltres és estar sempre en aquesta incertidumbre i estar sempre en la por i estar sempre en la tensió de quan mos donen la informació que a data d'avui, torna a repetir, encara no sabem exactament de què va este plan. Entonces, el que jo li comentava a vostè, què vol el govern? Sempre donar-nos la informació a poc i al final dir-nos, escolta, que o mos firmes avui o això va acabar molt mal, eh? És que anem a intervindre, doncs vinga vostè, intervinga, què vols que li diga? Jo necessito tindre tota la informació per aprovar una cosa. I ja està bé treballar sempre en por, perquè el pròxim punt que ve així damunt la taula, el pròxim punt que és la modificació del plan confiança, també hem d'aprovar-lo avui perquè el dia 31 s'acaba el plaç i ahir ens donaven el projecte després ahir. És que així no es pot governar. Jo recordo el Zapatero que diuen que sempre estava improvisant. Hòstia, doncs preferís que improvise però que deixi les coses clares i que no deixi les coses sempre ambiguament, per ahir. Per tant, nosaltres estem completament d'acord en el pla d'ajust, per supost que estem d'acord, però no estem d'acord en les formes. I és més, ho votarem en contra perquè es doni contra el govern que així no es poden fer les coses que han de fer ben fetes des del principi. I si nosaltres li diguem, vale, d'acord, es pensaran que estan fent-ho bé, no ho estan fent bé i vostès ho saben. Vostès ho saben que no ho estan fent bé. Per tant, nosaltres no anem a votar-ho a favor, està clar. La política de la por nosaltres no anem a entrar, i tot això temes que estàvem parlant. Després volia dir també una cosa, perquè com bé sabeu, representem el Partit Socialista. El Partit Socialista és el partit que ha governat els últims 4 anys, però no és menys de veres que, com vostè ha dit molt bé, que el deute ve dels 30 anys, el senyor d'Espanya 2000 també ha dit que nosaltres hem governat 20 anys així en aquest poble, però això no és a veure qui té la culpa i qui no té la culpa. Realment així, damunt la taula, s'ha dit que s'està demonitzant el Partit Socialista quan jo, per exemple, sense anar més junt, en 43 poblacions que té l'Horta Nord i l'Horta Sud, l'Horta Oest està ficada dins de l'Horta Sud, de 43 poblacions, la mitja
la mitja d'endeudament en factures que s'ha demanat és de 191,05 euros per habitant. Silla està en 187,37. Ojo, no vull dir que estem bé, però estem millor que la mitja. És que així, qui ens escolta, així estem tots, vamos, en la pura ruïna, no? N'hi ha 43 poblacions n'hi han i estem en la mitja. Si se n'anem al Boralla, que està en 1.108 euros, pues entonces apague, vámonos. Ja, entonces així seria això, seria per pegar-li foc a este consistori. D'acord? Per tant, també, tenim que dir-li a la gent com estem. Estem mal, clar que estem mal. Estem igual de mal que tots. Igual de mal que tots. No tenim que fer un sobreesforç més que ells. Tenim que fer el mateix esforç que fan tots. Ni més ni menys. I això és important, este dato. Molt important. I després, jo no vaig a fer més llarga aquesta intervenció perquè jo em penso que ja s'ha parlat absolutament de tot. No vaig a fer més llarga. Però vostè ha llançat el guant així antes, dient que li demanarà a la Generalitat que li pague el millor d'euros que mos deu. Jo vull que ho faci, però que ho faci de valent, de veres. A mi m'agradaria trobar-me alguna vegada en la premsa, en lloc d'estar sempre, no m'agrada dir plorant, però sempre queixant-se de que no tenim, de que no arribem, de que no podem, bla, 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 sols queixim això i en quatre falles en les fotos, m'agradaria que vostè de valenta, així com per exemple el PP del Xemesí, es planta i li exigís al Consell que li pague el millor i mig d'euros que li deu. El PP del Xemesí. Jo a vostè, en lloc de llançar el guant, jo vull que isca a vostè públicament i que ho demani també. De valent. Però no així, allí. Perquè vostè ho ha dit. Que ho demanarà, demaneu. Dit això, si el millor este mos el pagarem, està clar que els 3.800.000 quedarien 2.800.000. Nosaltres no anem a aprovar este pla perquè vegem que és abusiu, creguem que això va en contra d'espilars de benestar de la població i, com torno a repetir, no n'hi ha res més que dir i sols es demanaria que respeten la votació d'esta nit, que respeten la votació d'esta nit i no ens trobem en altres històries. I, si a cas, ja ho explicaré més avant perquè estigui en això. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies, senyor Marcos Zaragoza. Gràcies, senyor alcalde. Bueno, jo, com deia el senyor Valentín, tenim que ser clars i concisos en tot això. Aleshores, l'anàlisi que ha fet del llista del factures és perfecte. I ara resulta que si analitzem, si continuem analitzant aquests proveïdors, anem a veure qui són. Aquests proveïdors són els que estan donant el servici bàsic a l'Ajuntament. Així estem parlant d'Iberdrola, la llum de l'Ajuntament, estem parlant de la neteja viària, estem parlant de la neteja dels edificis, estem parlant de l'empresa que porta la piscina i vostè, a més, comenta que apareixen a Youth Banks. Nosaltres no estem pagant al banc directament. Això correspon a factures que estan endossades per proveïdors. Per deixar això clar. Xicotetes empreses, tot el que hi ha de les xicotetes empreses està ahí. No ha hagut per part d'aquesta corporació ningú filtre de factures. Altra cosa que sí que vull afegir és el fet que aquestes empreses que estan donant el servici bàsic, menys mal que eren empreses grans, importants, perquè si no, fa més d'un any que així no s'haveren donat aquests servicis bàsics. No s'haver mantès la neteja viària. Bé, neteja viària, com vostè sap, que no era una empresa lo suficientment important, i hem tingut aquests mesos, a l'inici, en juliol, agost, problemes que aquesta empresa no podia fer front al pagament dels treballadors. En aquesta empresa que ara està portant el subministrament, li tinc que dir que des que ha agarrat ell el servici no ha rebut ningú euro per part de l'Ajuntament. Qualsevol altra empresa és possible que no haurà suportat això. Per tant, volia afegir aquesta informació a l'anàlisi que vostè ha fet. Respecte al que comentava també en la primera ronda, sí que volia comentar-li que nosaltres en un primer moment no estàvem per la llavor quan el tema del préstec ICO d'arribar al 100% del deute, no? Perquè estàvem a un 6,5% i les condicions no consideraven que eren favorables. Endeutar-se? Per supòs que som reacis a endeutar-se.
És una proposta que ixa ara este Real Decret i és una solució que s'està donant al xicotet empresari i als autònoms. Llavors, nosaltres anem a anar per ahir i intentar donar suport a tota aquesta gent i veure de quina manera poden mantenir les empreses i els treballadors, que vull recalcar el tema. No s'està parlant així dels treballadors i de les empreses. Algú es tindrà que preocupar d'aquesta gent també. Després, també recordar que quan s'estava parlant del crèdit Xico, s'estava fent per vostès i per altres grups de l'oposició referència a que hi havia que anar al 100% del préstec ICO, perquè si no els proveïdors es podien demanar uns interessos de demora al voltant de 8 o 9%. Entonces, en aquestes condicions en les que estem ara, estem parlant d'un 5%, si deixarem estar aquesta operació, si no haver aparegut aquest Real Decret, és possible que tots els proveïdors es reclamaran els interessos i tindrien que pagar el 8 i el 9% d'interessos de demora. Per tant, bueno, també tindre en compte tot això. Després, per seguir un poc i contestant a les intervencions que s'han fet. Jo, quan he comentat penalitzat per al senyor Melero, quan he parlat de que l'opció que està parlant, l'opció B, és una penalització, jo considero que és una penalització perquè, com vostès saben, així l'Ajuntament de Silla, el principal problema és un problema de tesoreria. Llavors, aquesta opció de no anar per el finançament amb un préstec suposa que es retallen el pressupost de tesoreria. O sigui, els diners que mensualment ens arriben se veuran retallats i, per el que comentàvem abans, no podrem fer front en aquesta retallar, siga quina siga, a mantenir servicis bàsics de l'Ajuntament. Servicis bàsics i el jornal del funcionariat. Llavors, sí que m'agradaria que això ho tinguereu en compte. O sigui, per supost que aquesta situació penalitza, vostè ho ha dit abans, o sigui, la gestió que s'ha fet abans en aquests últims 4 anys ha sigut desastrosa. O sigui, s'han trobat en una situació que per a nosaltres no ens agrada gens. Però hi ha que tirar endavant, està el Real Decret i considerem que en aquest pla d'ajust podem treure l'Ajuntament endavant i poder continuar treballant, que és el que estàvem demanant des d'un principi, que es deixin treballar un poc per aportar, per a poder veure si són capaços de treure l'Ajuntament endavant. I quan s'està parlant del pressupost del 2012, és de veres que s'han fet una sèrie de mesures, s'han pres mesures, s'han portat una sèrie d'ajustos, hem tingut que incrementar els impostos, hem tingut que fer algun increment en alguna tassa, però entenguen una cosa, així partint d'un pressupost del 2010 en 14 milions i mig. Com vostè diu, Antonio, realment ingressos efectius, nosaltres estàvem considerant 11 milions d'euros. El desfase que hi ha era altíssim, era molt important per a nosaltres. Llavors, ja veurem com anem funcionant al llarg de l'any. Però bé, estem prenent mesures en una oficina de recaptació, un conveni de Diputació, que considerem que era necessària per a millorar la gestió tributària d'aquest Ajuntament e incrementar aquest percentatge de recaptació que s'està fent diàriament i millorar la recaptació executiva, algo que no s'ha fet fins ara i que ara sí que voldríem recuperar aquests diners que li se deuen a l'Ajuntament. I després, per últim, jo, informació, senyor Vicent, informació, jo li dono informació que és el que està reclamant. Informació li puc dir que s'ha aprovat, en el pressupost havíem inclòs un préstec de legislatura, perquè ara precisament, en aquest mes d'abril en què anem a entrar, tenim una sèrie de pagaments de quotes d'amortització de préstecs. Resulta que aquests préstecs són una financiació que es van fer fa 3 anys de 6 milions i mig d'euros a 20 anys, en 2 anys de carència. Llavors, són vostès mateixos els que han fet aquesta operació? Ara ens diuen que aquest Real Decret no va avant, que en 10 anys els servicis es tenen que reduir, que n'hi ha que ajustar-se més. Però què passa fa 3 anys? Fa 3 anys decideixen fer aquesta refinanciació i aquests gastos destinar-los a consum diari, per a solventar el dia a dia. I ara que estem parlant d'intentar ajudar a aquesta gent que no està cobrant,
que com he dit abans, fins ara, dins del pressupost, no entra la solució, diguem, a esta gent que està pendent de cobrar. Fins ara, dins del pressupost, no parlem encara de la manera en què hi ha que pagar, si no és a través d'aquest Real Decret, d'aquests 4 milions d'euros més tot el que està ahí pendent. Per tant, informació, jo li dono aquesta informació. Per això m'estranya un poc ara que ens vinga en que no correspon aquesta operació de finançament. Si fa 3 anys és que l'han portat a terme vostès mateixos. I jo sí que el que li demanaria ara és un poc responsabilitat, i vull que acabar en això. O sigui, responsabilitat, la mateixa que ens demanaven quan estava la moció del Tàmer. Senyor Ivan, vostè ens comentava responsabilitat del Partit Popular. No demanem un vot a favor, demanem una abstenció, que puguem seguir treballant i que no bloqueixi l'Ajuntament, perquè seguim pensant el mateix. En aquesta opció, en aquest retall que es faci en el percentatge dels imposts de la participació dels tributs, l'Ajuntament va tindre greus problemes per a continuar endavant. Per això, es demana responsabilitat, igual que les que han demanat al Partit Popular. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Jo, per acabar, i no ser molt repetitiu, si dir la realitat de l'Ajuntament és ser dramàtic o ser un ploro, pues sí, pues soc un ploro, no hi ha ningú problema. És que, però, afortunadament, n'hi ha sí un equip de govern i col·laboració, per supost, també del resto del consistori, en el que estem intentant treure aquest Ajuntament endavant i estem prenent totes les mesures necessàries que calguin per a tirar endavant aquest Ajuntament i no gastar-se els diners en imants per les neveres o en ranxaes per l'equip de govern o en factures de mòbils desorbitades o en infinitat de coses que apareixen en aquest llistat de proveïdors. Llavors, si ser un dramàtic i un ploró, benvingut siga. Però, afortunadament, no plore i em queden els braços cruzats, sinó que plorem, però al mateix temps estem treballant tots junts per a tirar això endavant. Llavors, a mi la veritat és que, senyor Melero, i ara vaig, perquè vostè ha fet una intervenció molt bona, que l'Estat i nosaltres som nacionalistes, vostè ha citat a Sueca i ha citat a Almussafes, però se li ha faltat citar a un ajuntament que està esperant com a agua de mayo i con la Mare de Déu, el que espera la Mare de Déu, que li arriben esos 5 milions d'euros de l'Estat, que és l'Ajuntament de Burjassot, on vostè governa i vostè, ahir mateixa, acaba d'aprovar este mateix pla. Per tant, si el seu grup nacionalista està d'acord amb vostè, que ho apliqui en tota la comunitat valenciana, no en l'Ajuntament de Sillesoles. Això sí que li ho demano, per favor, perquè allí els 5 milions d'euros van a vindre de categoria per funcionar en l'Ajuntament. Per tant, apliques així el cuento. Home, ara resulta que dins són dos. Ai, doncs igual té, si estan en coalició, el seu partit vota en contra i l'altre partit que vota a favor. Llavors, jo li he anomenat Sueca i Almussafes, però m'ha deixat Burjassot pel final, per veure la intervenció que feia vostè. Per tant, les coses hay que decirlas com són. I les coses hay que decirlas que esas 11 empreses, aparte de los endosos que hay, de los que ha nombrado, lo que ha anomenat vostè, senyor Valentín, dels bancs, són factures de xicotetes empreses que estan endosades al banc i que ixes, perquè té que aparèixer així en el decret, ixes bancs estan cobrant interessos a ixes xicotetes d'empreses que li han donat les factures al banc que en aquest moment necessitaven els diners i que necessitaven que s'anticiparen els diners. I aquesta xicoteta empresa està ofegada a punt de tancar perquè els interessos de demora que li demana el banc estan ofegant-los. Per tant, per això figura que si el BBVA, Bancaja o qui siga més. Però és que les grans empreses com Eulen, com Societat d'Agricultores de la Vega, com Limpieza Ballester i com alguna més que ha nombrat el regidor d'Hisenda, n'hi ha 60 treballadors que són d'ací del poble,
que són d'ací del poble i que tots els mesos, sense pagar-li nosaltres ni un duro a aquesta empresa, està cobrant la nòmina. I un mes, en el mes de desembre, que l'empresa estava ja al bord de la quiebra, l'empresa de neteja de les escoles deixa de pagar aquest mes als treballadors. I està gran un mes sense cobrar. I aquestes 20 persones que no cobraren se'n vingueren en seguida a l'Ajuntament a dir-nos que per què no li pagaven a l'empresa, que l'empresa ja no aguantava més i que no es pagava la nòmina. I així anava a ser, així anava a ser. Hasta que poguérem fer-li un anticipo d'una part d'una factura, estagueren aquestes persones per cobrar. Per tant, no diga que esto siempre para las grandes empresas, perquè en aquestes grandes empresas n'hi ha 60 persones d'este poble que estan treballant i que arribarà un dia que ni... De fet, ahir me quedarà l'empresa de neteja del carrer i me dirà, escolta, artista, que des del mes d'agost encara no m'ho sou pagar ninguna factura. Agosto, setembre, octubre, noviembre, diciembre, enero, febrero i marzo. 8 x 6, 480.000 euros. I és tots els mesos els treballadors cobrant la factura. Per tant, aquestes empreses també tenen dret a cobrar perquè l'estan pagant a treballadors del nostre poble. I, per supost que demanarem les factures a la Generalitat, les subvencions que ens deuen, en foto i tot, si fa falta. De fet, el regidor de serveis jurídics estem comentant moltes vegades a veure de quina manera, si ells ens demanen interessos de demora, a lo millor també nosaltres li demanem a ells també, de lo que tinguin reconegut i no ens paguen. Entonces, però ja li dic, ese milió d'euros no compensa els 3.800.000 euros si baixaria la deuda a 2.800.000. Queden quotes d'urbanització per valor de 2 milions d'euros o més. És que no ho sé si me rectifica el senyor regidor d'Urbanisme. Però hi estarà, no? A banda queden fiances, si no fiances de 100 euros, no, fiances bones, de les bones. Queden subvencions d'ajudes socials de 100 i 200 euros, n'hi hauran, però per pagar un carro. Ajudes de comedor, subvencions a associacions, factures a moltes empreses que no entren en això. Per tant, ese milió d'euros no compensa el reduir el préstec, sinó que serà per continuar pagant coses que en un futur donarem compte així, però que desafortunadament en el pla de viabilitat i aquesta relació de factures des de l'àrea econòmica no s'ha pogut portar, però que segurament en el pròxim ple ja ho tindrem i també donarem compte al ple de la deuda definitiva que n'hi ha en aquest Ajuntament de Silla. Per tant, ara mateix no anem a aprovar el préstec, que és el que es comentava en aquest recés, ara simplement anem a aprovar el pla de viabilitat. En el mes de maig tindrem l'oportunitat de, si vegem, si aprovem el préstec, si no aprovem el préstec, esperem, com bé, i estic d'acord amb tots vostès, que ens falta informació, per supost que ens falta informació, però no és per culpa nostra, vostès estan acusant sempre el govern de l'Estat, ell és el que mana i per tant, o sigui, que saben que no és responsabilitat nostra, però tenim tot aquest mes d'abril per a veure si les condicions per a la gent que no s'ajusta al pla de viabilitat són molt pitjors que les nostres, que seran, ja els dic jo que seran, o són millors. Per tant, tenim l'oportunitat que arribi la primera setmana de maig, vindre així al ple, en un ple extraordinari, perquè hauríem de fer un ple extraordinari, i dir si volem el préstec o no el volem. Llavors, en aquest mes, se sabrà ja finalment si els que no entren en el pla d'ajust van a tindre una penalització brutal o no la van a tindre. Per tant, jo en aquest sentit es demana que oblidem-se ara del préstec, perquè així el que estem aprovant és el pla de viabilitat. Per tant, si no veuen grans diferències en el tema del pla de viabilitat, es demana un vot. Ja no, com bé ha dit el meu company Marcos, la mateixa responsabilitat que ens demanaren en això, per tant, tenim temps per decidir si volem el préstec, no volem el préstec, si ens van a retindre els diners, si no ens van a retindre els diners. Per tant, remarca això, que anem a aprovar el pla de viabilitat i si, com bé hem pogut sentir, no n'hi ha cap pega, es demana i se vot d'abstenció. Moltes gràcies. Bé, per tant, passem a la votació. Vots a favor de l'aprovació del pla d'ajust econòmic.
En contra? Abstencions? Cap? Doncs bé, com anem a començar el punt número... Bueno, fora d'ordre del dia, i és un assumpte d'extrema urgència, l'equip de govern considera d'extrema urgència aquest punt, tinc la potestat de convocar un ple extraordinari dins de paràmetres que marca la llei. Per tant, el pla d'ajust n'hi ha que presentar-li a l'Estat el dia 31 de març, com el divendres seria, tindria que demanar l'autorització del resto de la corporació municipal i per el dissabte estic convocant-lo en plena forma. Convoque a tots els regidors de l'Ajuntament de Silla per al dissabte el ple a les 11 del matí. Val? Sinó que se doneu tots per enterats i el... Sí, sí. Tenim que presentar el pla d'ajust el dia 31 de març com a fetge límit. Entonces, el tema està que si tinc que convocar el ple el divendres, pues necessite l'autorització, la votació abans d'entrar així. Per al dissabte no tinc cap problema en convocar-lo perquè tinc la potestat, són més de 48 hores. Per tant, el dissabte a les 11 del matí queda convocat el ple de l'Ajuntament de Silla. Val? Sí, senyor secretari. Queden tots notificats en un únic punt de l'ordre del dia, entenc, Serafín? Sí, sí. El mateix text que el 2.4 de la sessió del dia d'avui. A les 11 del matí has dit, Serafín? Sí, sí, però el ple no s'ha acabat, eh? Simplement fa la convocatòria. El ple no s'ha acabat de moment. Continuem ara al segon punt. El punt que hem tractat en la comissió de portaveus està fora d'inclosos en l'ordre del dia, que són les obres del PIB. Senyor secretari. Hi hauria que votar l'urgència, senyor secretari, per incloure-la en el plenari. Moltes gràcies. Pues ara ja sap la posició també el que té que fer. Bueno, sí, hem tractat la... Ho han tratat en la Junta de Portaveus. Alguna pregunta per el tema? Pues votem l'urgència del punt. Vots a favor de l'urgència? En contra? Abstencions? Ah, perdó. A veure, el punt està fora del... El punt és les obres del PIB. Val? Entonces, com està fora de l'ordre del dia, n'hi ha que... demanar, o sigui, n'hi ha que proposar l'urgència o no d'aquest punt. Per tant, n'hi ha que passar-ho a votació i n'hi ha que dir si el punt és urgent o no és urgent. Torna a passar la votació. Per tant, vots a favor de l'urgència, en contra, bé, doncs. Bueno, pues... Bé, pues, en respecte a la gent que vulgui fer vaga a partir de les 12 de la nit, són les 11:20, per tant, el dret n'hi ha funcionaris així que poden fer o no fer vaga, per tant, declaré suspès el ple en respecte a les persones que vulguin fer vaga a partir de les 12 de la nit, i res, fins al pròxim plenari. M'està comentant el secretari que tindrem que ratificar si estem tots d'acord en suspendre el ple. Vots a favor de la proposta? En contra? Bé, doncs donem per finalitzat el ple.